Capítol 1 de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per a més informació o fer-se voluntària, visiteu LibriVox.org. Josafat, de Prudència Bertrana, llegit per Cristina Cobos. Capítol 1. El campanar de Santa Maria s'hi entra per la capella baptismal. Allí, la mística penombra del temple gòtic esdevé tenebrosa. En el frontis, del quadre on Sant Joan Baptista tira aigua amb una petxina sobre la noble testa de Jesús, no es distingeix més que la taca informe de les carns blanques. La gran pila, amb sa tapa clavetejada, sus baixos relleus primorosos i el seu contorn elegant, desapareix en l'ombra espessa impregnada de l'especial efluvi que es desprèn de l'aigua beneita. En l'angle de la capella hi ha una porta oberta a colps de clotell quan, edificat el campanar, alguns segles après que l'església hi hagué necessitat de comunicació interior. Fa angoixa endinsar-se per aquell forat rectangular fet a l'esbiaixada, sense cap relleu arquitectònic que l'indiqui ni volta que esvaeixi la idea d'enderrocament que suggereix les juntures dels carreus. Talment, sembla que el mur peni i, al traspassar-lo, fredor de pedra esgarrifa el visitant, que s'encongeix aclaparat per la pesantor que endevina a sobre seu. En l'enorme massa que sembla cruixir i esmicolar-se a l'empenta immensa de la trevida nau. Al fons d'aital passadís, és en va que els ulls s'esforcin. No hi val el tenir-los acostumats a la fosca. Res subira. Sols una ratlla lívida de claror filtrada indica el junt d'una porta. Una porta feixuga i tosca que ofereix una gran resistència a l'empènyer comós de les mans inhàbils que intenten obrir-la. Un cop oberta, s'entra en un espai estret i llarg de forma trapezoidal, estrany i misteriós. Una llum de celestia trista i somorta davalla per un finestral cegat fins a dalt, on uns vidres polsosos tapen una esquifida finestra. Sobre l'altíssima obertura, arrenca la mitja volta negra i fumada. Gruixuts llivans de cànem la travessen i llur vertical paral·lelisme sembla enlairar més i més el sostre d'una manera inquietadora. Grossos claus de ganxo clavats en els junts dels carreus sostenen les cordes enrotllades perquè no entrebanquin. En un racó, la caixa de l'escala, on l'hèlix de massissos graons de pedra munta fins al cimal del campanar, forada també la volta. A part una torre dins una altra torre, cilindre de tenebres que, amb ses finestres espitellerades i repartides en la llisa paret i amb sa porta de golfos poderosos, barrada sempre amb forrellat, sembla guardar un secret espantable. Cap vibració ni cap murmuri de vida traspassa les aclaparadores muralles. Regna allí un gran silenci, com el que deu regnar en els espais siderals. Silenci que es progueix i admira. Els mobles d'aquella estada també participen d'una tràgica quietud. Com vells paralítics resignats, romanen en son lloc amb una actitud engarxida, de cosa inútil. Són humils i escassos. Un senzill tres peus de ferro aguanta fins a certa altura un braçaràs d'aram. En la cendra, mig colgat, hi ha el grèsol de l'encenser i dos o tres ganxos per treure'l i posar-lo carregat de brases. A prop, un escambell, que és el setial del campaner, i a pres, més enllà, arrambat a la paret, s'hi veu un armari de fusta, pintat de terra sembra, amb un pany desballestat, i la cornissa rossegada pels corcs. Sobre d'ella, una llumenera i uns quants objectes informes i polsosos fan companyia a un gros citrell de llauna de bec corbat i nansa abonyegada.
Un banc d'església d'ample respatller i caixa espaiosa toca per un extrem uns graons que serveixen per llançar-se i prendre embranzida per fer bugar les campanes. Enfront, un soc quadrejat de roure serveix per lo mateix. En el mur, dins uns cordills posats en creu que travessen una tauleta de caires festonejats, s'hi veu la gallofa, mena de calendari que indica les cerimònies religioses de cada dia. En el mateix clau que aguanta la gallofa, uns rosaris plens de verdet hi pengen. I no gaire lluny, un altre clau sosté un plomero estarrufat i amb poques plomes. Tant en la porta de l'escala com en la que dona a l'església hi rombegen creus de palma, potes d'esparver, uns goigs i un indicador de les 40 hores. Tal és el decorat d'aquella estranya cel·la, plena de mortal tristesa, on cap infant hi gosaria saltironar, ni hi sabria riure. Per allí hi trafiqueja un home jovenàs, alt, encorbat, de crani punxegut, nas d'àguila, boca contreta, pèl aspre i ulls blavosos esquitxats de volves més fosques que els hi donen aparències i fredors de marbre jaspiat. Sol estar arraulit prop del braser, o bé mig ajagut en el seu banc, que bruny amb el fregadís de son cos, rosegat de mandra, estremit de misteri, malalt de silenci i de penombra. Son trajo de vellut és tan semblant de color amb la muralla que no és pas fàcil de distingir-lo a primera vista. El visitant que entra allí l'endevina per un gruny feréstec i agressiu, que llença des de son escambell on, amb la faç entre les mans, sembla rumiar constantment. Tot ell, aduc sa cara, està cobert de queixa melangiosa i humil patina que unifica la tonalitat de les coses en els ombrívols sojorns on flaira l'encens i els llavis xiuxiuegen. Els objectes que té a l'entorn estan tots coberts d'una capa de tartrà, secreció de ses manasses que s'estén fins als caires dels retaules i en els daurats de les estoles. I ell estima tot lo que toca amb un amor gelós que el fa insociable. No ha volgut mai ajudant. Branda sol la Maria, que sempre havien sigut dos per a brandar-la. I ell sol dorm en una cambra situada a l'altra part de l'església, tan isolada, tan tètrica, tan veïna a galeries, escales i buidors atapeïdes d'enigmàtiques tenebres que se desvetllaven els més coratjosos. Aquest home es deia Josafat. Era un pagès vingut del cor de les Guilleries. De grandassàs, sentí vocació de consagrar-se a Déu i, decidit sense consultar-ho a ningú, un dematí fugí de sa casa i es presentà al seminari sense recordar-se que no sabia de lletra. Tanta ingenuïtat el feu cèlebre. Mestres i deixebles explicaven sa història i amb ell se divertien. Per on Josafat era tossut i tenia mal gènit. Volgué aprendre de lletra i posar mala cara als que se'n reien. Mentrestant, com que del poble no havia dut més que un farcell de roba, el flupiol de pastor i una vareta de freixre visqué de miracle, fent variades i petites feines, enganxant a les esglésies anuncis religiosos, passant rebuts de societats catòliques, targes de convit, de funerals i enterros, de sermons i novenes, servint conscienciudament als capellans, els quals l'ajudaven tant com podien, admirats d'aquella fervorosa constància. En Josafat un dia tingué prou clarividència per convèncer que ell, de sacerdot, no en seria mai, i ja que no podia dir missa, aprengué a ajudar-la. Fou tan humil, tan servicial i tan gelós del respecte de Déu i de l'Església que s'atregué la benevolència de tots els que el tractaven. Els clergues vells el tenien en gran estima i els joves li daven conversa i, bromejant, li trucaven carinyosament l'esquena. En Josafat
No sabia com correspondre a tals mostres de carinyo. En Josafat era un brau. Cap vici havia debilitat sa naturalesa. Tenia 10 pams d'alçària, unes mans grosses i unes espatlles atapeïdes d'energia salvatge. Posar això, que era l'únic que tenia, al servei dels seus protectors, que sapigueren agrair-ho i celebrar-ho. Oh, en el present segle, tan abundós en mofes anticlericals, en Josafat era una alaixa. Els seus fets eren contats amb rialles de satisfacció. Se ponderava sa força i ses victòries. Emperò un dia en feu un gran massa. Acompanyava nostre amo amb la testa acotada, com solia. Brandava amb una mà la campaneta i amb l'altra sostenia la llanterna. La gent es posternava al passar i aquell acatament l'enorgullia com si pròpiament hagués sigut dirigit a sa persona. Sols un vianant amb la brusa blava feu son camí sense ni tan sols llevar-se la boina que portava. En Josafat se'l mirà. En Josafat tenia un mirar tràgic i, a l'enfadar-se, un tic nerviós li esqueixava la boca. Repetint la mueca espaventable, es dirigia a l'home irreverent, signant-li la boina amb gest imperiós. L'home irreverent no s'immutà i, amb veu tranquil·la i parla forastera, digué que ell no es descobria més que per son que jefe i que la imatge sacrosanta de la República. I refusà senzillament en Josafat, que allargava el braç per arrabassar-li la boina. Fou horrible. L'home, empès contra una porta, es defensà un breu instant. Emperò, de sobte, s'oïa el dring ofegat de la campaneta i un doll de sang brollà de la testa esbaradellada del foraster. En Josafat, mossegant l'aire, caigué a l'ensems que el vençut, i sobre d'ell, ruiacant de follia, seguí patequejant-li la nafra amb la precisió d'hàbil llenyater. Ah, púrria descreguda, gitada de l'infern! A tal fet intranquil·litzar els seus protectors. Bo era que fes sortir del temple els galantejadors de devotes. Bo era que en les manifestacions religioses allunyés els mofetes atrevits solament amb son tètric esguard. Bo era que obligués a descobrir-se els descarats. Però l'ensenyament, la feresa, la mala entranya que havia demostrat, si bé era disculpable en un home com ell, per la força de la fe que revelava, podia ocasionar un conflicte. Raons amb la justícia, escàndols que sempre són aprofitables pels periòdics avançats. Cregueren prudent arrecerar-lo i sol·licitaren per a ell el nomenament de campaner. L'ocasió no podia ser més bona. Dels dos que n'eren de l'església de Santa Maria, l'un s'havia tornat maniàtic. Inventava tocs nous amb els quins volia expressar el gènit del sant que es celebrava. El color de la casualla que tenia que posar-se el sacerdot i altres coses mai imaginades. Son company tingué que fer valdre sa antiguitat i el reformador renuncià al seu càrrec, tocat de son amor propi i convençut de que l'enveja persegueix sempre els artistes genials. En Josafat ocupà el lloc del dimitent. Trobà en el campanar un ballet suau i bondadós que l'ensinistrà en el maneig de les campanes. Li ensenyà a fer hòsties i el posà al corrent de totes les obligacions de son càrrec. Els anys inutilitzaren ben aviat el pobre vell i en Josafat s'acostumà a fer la feina sol. Après, el iaio morí i el nou campaner, aspre i sorrut, s'estimà més viure isolat i treballar doble que no pas compartir amb un altre el domini d'aquells llocs que tant harmonitzaven amb son esperit ombrívol. Com que en Josafat valia per dos i això representava una economia, ningú hi posà reparo. Des de llavors, en Josafat visqué allí com una fera engabiada.
Sortia del campanar lo menys que podia. Els amics clergues l'anaven a veure. Li retreien ses assanyes i, rient i bromejant, l'encoratjaven. Arribà a creure's que era un home necessari, perillós, destinat a fer grans coses, i que el reservaven per a una ocasió oportuna. I esperava sense impaciència, segur que en l'avenir podria pagar les consideracions que li tenien i servir, amb tota sa bona voluntat i amb el que més podia, son Déu i aquells admirables protectors que l'havien posat de campaner i que seguien afalagant-lo com un nin rebec i temible. En Josafat no solament tocava les campanes, sinó que arreglava l'església. I, a poc a poc, a còpia de pagar colps d'expulsadors a les imatges, anar perdent-les i el respecte. Conservar, emperò, una gran por als turments infernals i una gran veneració a les barbes severes i majestuoses del Pare Etern. Sobretot, l'inquietava l'esbrinadora fixesa d'aquell ull divinal, que dins un triangle resplendent havia vist de petit en alguna estampeta. Dues passions tan sols li daven molèsties, la ira i la luxúria. De la ira havia trobat manera de servir-se'n a major honra i glòria del Senyor, però la luxúria no hi trobava arreglo. Per no atormentar la consciència ni contrariar els instints, emprenia llargues i fondes meditacions sobre el sisè manament. En el món, hi havia una mena de dones amb les quals es podia pecar sense atreure la ira del cel. Eren dones perdudes que carregaven elles soles amb el pecat i el càstig, objectes de lícit esbarjo de la continència, amb els que, si no es glorificava el Senyor, tampoc se l'ofenia gran cosa. El plaer podia comprar-se no gaire lluny, allà sota, arran del campanar, en unes cases pobres de teulades rònegues. I a l'estiu, sobretot, quan en les migdiades la virilitat del campaner clamava pels seus furs i privilegis, anava a ajaçar-se a la finestra de sa cambra, mena de tatxa que foradava el mur, des d'on sotjava hores i hores. Abocat sobre l'abim, a voltes lograva veure en el fons, a gran distància, una figureta minúscula, lleugera de roba, que apareixia un moment en algun terradet o traspassava una golfa. En ocasions, dins el marc d'una finestra, darrere unes cortines virolades, obirava uns braços nus, una cabellera deixada anar o un confús remolí de roba blanca que l'incitava, omplenentant-lo de curiositat voluptuosa. En certes nits també hi anava, al seu observatori, i les cambres sospitoses s'enllumenaven i ombres incertes es movien darrere les cortines caigudes. I d'aquell mercat de lasciva muntaven fins a ell càntics i gatzara, notes rogalloses de pianos de maneta, barrejades amb xiscles de bacant. I aleshores li pesava sa virtut. Aprés, en somnis, se li apareixia una visió de sa jovenesa, una pastora ajaçada a l'herba que, jugant amb un gos d'altura, li mostrà sa carn blanca i cobdiciable. I la pastora se n'era vinguda del seu poble, la tenia amagada en les laberíntiques tenebres de sos dominis. La cercava amb tremolor impacient per galeries i soterranis, pels racons plens de runes i mals endreços, per les escales infinites. I, quan la veia, quan ella, obrint-li els braços, se li oferia impúdica una processó inacabable de capellans, vestits de pontifical i presidits pel senyor bisbe, s'interposava entre ells.
El senyor bisbe, pegant-li amb son bàcul, el foragitava del temple, i els altres, cridant-li hipòcrita i traïdor, impur i mal home, li escopien, mentre a fora una gran gentada l'esperava, per esquarterar-lo cantant la Marsellesa. Oh, no! Mai! L'escàndol, el despreci dels bons sacerdots, la severitat del rector, sa vida placèbola, interrompuda, el pa incert, tot perdut pel vés impur d'una donota. Així es pensava al despertar de ses temptacions. Amb tot, hi havia dies que rumiava sèriament la manera d'acabar amb aquella vida de castedat que tant el feia sofrir. Tenia dos camins. L'un era vèncer sa avarícia de pagès, sus temors d'adolescent, i trucar a les portes del vici, sa ciança de voluptuositat. I l'altre era prendre muller, casar-se com la llei de Déu humana. I del lluny de son passat, venien a ell enyorances del terreny nadiu. Sorgia a altra volta la pastora dels somnis, excitant-lo amb les contorsions de son cos vital, gambant pels prats amb les galtes enceses d'impuresa, cridant-lo amb les guardes honest dintre les solituds de les muntanyes. En Josafat sentia recances, es penedia de no haver collit aquell capoll de dona i, dins ses orelles, la rialla burleta de la mossa despreciada retrunyia amb infernal espiguet, avergonyint-lo encara. Si ara fos, l'ànima rústega d'en Josafat es poetitzava amb el desig d'aimar. Tragués un fluviol i, assegut en son mirador, amb les cames penjant-li sobre el precipici, recordar les tonades de sa terra. I sota les teulades vibrantes de sol, en l'ensopiment de la migdiada, les dones impures plenes de mandra, lasses de llurs nits d'orgia, escoltaven el refilar groller d'un fluviol que imitava l'enjugassament frisós d'una camperola. En Josafat tenia en sa naturalesa llevat de fauna. Com el déu Pan enamorat d'una nimfa esvaïda, tocava melangiosament la flauta. Fi del capítol primer. Capítol segon de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per a més informació o fer-se voluntària, visiteu LibriVox.org. Llegit per Elisenda Estanyol i Casals, Josafat de Prudenci Bertrana, capítol segon. Un dia, el campaner tingué una bella sorpresa. Acompanyat d'un escolanet, se li presentà un home amb un goll monumental que li donà el déu Tagort amb una escanada atuïdora. Era un oncle de la porcairola del somni. Venia a ciutat per treure uns papers de la cúria i desitjava que Josafat, que tenia bones relacions amb els capellans, l'encaminés. «Mal viatge, Judes! Jo no m'hi entenc amb romansos d'aquesta llei!» Parlaren llargament. Josafat se l'emportà a la seva cambra i el convidà a beure un got de vi negre. El campaner es cuinava ell mateix. De bon matí, una majordona vella li duia de la plaça una lliura i mitja de bou, que ell posava en una olla, feia sopa amb el brou i es menjava la carn a la vinagreta, després de compartir-ho per als dos àpats. De vegades, a l'hivern sobretot, substituïa la carn per mongetes i era tan grossa la bullida que li durava per a tota la setmana. El pagès trobà aquella vida molt trista, aquella habitació massa fosca i aquells corredors i galeries massa plens de basarda. «Sembla que no podeu pensar en res de bo ací dintre», i el goll li trontollà desgarrifant-se.
Un cop hagué, l'oncle de la Porcairola, enraonat amb mossèn Lluís, capellanet entès que Josafat li feu conèixer, volgué tornar-se'n. Allò de la cúria aniria llarg, calia regirar molts papers per trobar l'expedient d'una obra pia, amb les poques notícies que havia pogut donar l'home del goll. Vaja, salut, conserveu-vos i bo, no cal molestar-vos per res, ja vindrà la meva neboda de tant en tant per saber alguna cosa. La papona? Llampus, potser sí que no sabeu que la papona serveix així. Fa més de 4 anys, de bona refè que no ho sabíeu? Sí, home, sí. Va explicar-se. Papona era massa deseixida per viure guardant porcells. Servint un hostal, après en anar a vila, i ara estava a casa d'una senyorassa que la tractava com a una amiga. Llammamat i Josafat, us juro que se la campa, s'és trasmudada tota, ja la veureu. Quan tingueu els papers, doneu-los-hi, que ella s'encarregarà d'enviar-me'ls. Vaja, ja estem entesos. Quedeu-vos gor, fins a un altre dia, que em penso que serà tard. Així parlà el bon pagès, i ensopegant per la capella baptismal, així a l'església, mullar els dits amb aigua beneita i partir. Josafat restà alegre. L'alegria del campaner no era més que una llunyana esperança de tornar a veure la carn blanca de Papona. Fins al vespre, tralarejà els goigs de Santa Magdalena i vells ensomnis enjullaren el seu cor feixuc. Fi del capítol segon. Capítol tercer de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per a més informació o fer-se voluntari, visiteu LibriVox.org. Llegit per Albert Casals. Josafat, de Prudenci Bertrana, capítol tercer. Passaren dies. Una tarda, Josafat mig dormia en el seu banc. El silenci era pregon. La fosca s'ensenyoria de la gran nau deserta. Les llànties brillaven en les capelles com místiques lluernes d'aquella nit anticipada. Dins el campanar regnava el crepuscle. Una remor de petjades que venia de la capella baptismal deixondia el campaner. Josafat fità els ulls a la ratlla negra de la porta ajustada i escoltà atentament. El refrec d'uns peus que palpen, temorosos de trobar un obstacle, continuava barrejat amb un xiu-xiuejar inintel·ligible. Solia molestar sovint Josafat curiosos que demanaven permís per visitar els seus dominis. L'home amanir per endavant una cara ferrenya. En això, un sotrac en un banc de la capella emplenà de ressò tota l'església i esclatar amb femenines rialles. Al campaner se li esbiaixà la boca i, aixecant-se d'una revolada, anà per renyar les dones que interrompien irrespectuosament el silenci de la casa de Déu. En el mateix instant, els golfos grinyolaren i la porta s'obrí al just per deixar passar un caparró de noia somrient i encuriosida. Mai en aquell lloc no havien resplendit unes faccions tan reblertes de mundanal picardia, ni mai el tètric ambient s'havia amarat d'una flaire tan contorbadora com la que enviava el cos de la intrusa, amagat darrere el fustant de la feixuga porta. El campaner tingué un vell pressentiment. Acotà més la testa. A pesar seu, el jaspi dels seus ulls fosforejava de cobdícia. El rostre expressiu de la mossa es cobrí de certa alegria mofeta. Allargà un xic el coll com per esbrinar el lloc i fitar a Josafat la seva mirada. Josafat es contorbà. Per tota la seva còrpora corregué un frisament ardorós i tingué por d'aquella testa que se li apareixia i li interrompia la seva vida monòtona, la calma grisa del seu sojorn. Molt havia d'haver canviat Papona perquè fos ella la que venia a tentar-lo, pensant les tribulacions de Sant Antoni, i per alliurar-se del pecat cregué que li era lícit d'encloure entre la porta i la resta del mur la gorja flexible i excitant que s'allargava vers ell com la d'una serp enviada pel dimoni. «Oidà, Josafat, sóc jo, que no em coneixes?» El campaner, amb vergonya d'infant i posat estúpid, la resseguí amb els ulls plens de pagesívola desconfiança. «Jo pla t'hauria coneguda. Estàs molt trasmudada.
i en retirar les grosses mans que, enrampades de fanatisme, promptes a causa dany, tenien el caire de la porta. Pepón, enterresolta i decidida, sense haver esment del perill que corria en ficar-se en els tètrics dominis de Josafat. Era una dona d'aspecte sanitós, madura i esplèndida. La seva carn, un xic masegada per contínues carícies, trontollava sota el vestit a través de la roba del qual passava una transpiració tèbia i flairosa. Per la gorja i les muñeques s'endeminava la blancor de la seva pell mentre una lleugera i antiga pàtina de sol li emmorania les mans i la cara. La seva boca grossa, mig oberta per un somriure burlesc, ensenyava les dents admirables de netedat i simetria. Dents que feien pensar en gelositats amoroses, en besades crudels i en pruïges satàniques. Era perillosa, enfollia el cor i emboirava el pensament amb carnals embriagueses. No venia pas sola. Fent contrast amb ella, havia entrat una joveneta de poca estatura, ciutadana, feble, malaltissa. A la seva fase empolvorada semblava dur, estergides un munt d'històries de llibertinatge. Els seus llavis petits, desperfilats per innombrables besades, aixafats per la continuada impressió d'altres llavis sedents i lúbrics, es contreien amb expressió lassa. I el seu nasset delicat i elàstic, de badius impetuosos, semblava rastrejar de continus sentors de luxúria. Quan caminava, els seus costats onejaven talment desllorigats del seu cosset aplanat i flonjo que es vinclava enrere tot projectant les exuberàncies de la seva sina, impròpies de la seva magresa. Els seus moviments i els seus posats eren excitants. Fins dreta i posada tenia una actitud impúdica. Semblava oferir-se amb un esgarrifós cinisme. Les celles, sota les quals brillava el foc verdós de les nines descarades, s'ajuntaven sovint amb un gest repulsiu d'immensa tossuderia. Una terrible cabellera rossa, crespa i onejant com les flames d'una foguera, moria a la seva nuca, on passaven a cada instant esgarrifances magnètiques. Espantava mirar-la. Xuclava l'esguard com un abim de deshonestedat. A les seves entranyes hi devia haver desconegudes estridències, un tresor d'aberracions delirants. Des que havia entrat, no perdia de vista el campaner. Semblava mirar la seva corpulència, analitzar la sang que li coloria el rostre, estudiar la febrositat dels seus moviments inharmònics i l'encongiment que el dominava. Una sospita abrusava el seu cor de bagassa ple de monstruosa lascívia. Josafat, tot revenint-se lentament, movia els llavis com si volgués enraonar i, après de molts esforços, repetia: «Fòscara! Jo pla t'hauria coneguda si t'hagués trobada!» Vingué un gran silenci. Mentrestant, les mosses, encuriosides, anaven fent-se càrrec d'aquella estranya cel·la. Miraven la volta, els llibans, la gallofa, les potes d'esparveres seques i les creus de palma i demostraven estranyesa, aturdiment i desconfiança. Josafat preguntà amb timidesa: «On vius, Pepona? Com te la campes? Esteu juntes?» Les dues noies creuaren llurs esguards joiós de picardia i esclafiren a riure. «Per ara serveixo, Josafat. Serveixo. Estones, saps? Estic molt bé. Dormo força i menjo més. Aquesta senyora Josafat és la senyora... Josafat és la... senyora Fineta i s'avorreix perquè el seu marit no li pega». I Pepona llançà a plens pulmons una rialla grassa, escandalosa, que feu sacsejar el seu pit ample i superb. Josafat s'esverà i, atabalat, inquiet, corregué a la porta de la capella i mirà l'església. Temia l'aparició d'algú que l'atrapés amb tan poc honrosa companyia. «Tens feina, Josafat? Nosaltres venim per allò de l'oncle, i de passada aquesta desitjava pujar al campanar. O, Josafat, que ens l'ensenyaràs, al campanar?»
Te recorda quan fugies de mi serres enllà? Sembla que no ets gaire més valent ara. Fineta es plantà al costat de la seva companya i tot passant-li un braç per la cintura, pregà també el campaner, mentre els inava el seu pit, torçava la testa i l'embolcallava amb una ullada somorta i defallida. Josafat, fugir d'aquella seducció, i amb un moviment esquiu i ferèstec, passar al forrellat de la porta de la capella baptismal. La llum era escassa, el sol, a fora, devia pondre's, i les dues mosses, que esperaven en va la resposta de Josafat, perderen les ganes de bromejar, sorpreses per l'aplanador aspecte que anava prenent aquell interior. Una sobtada desconfiança les tornà entenimentades. Esbrinaren detingudament aquell paratge, en la buidor del finestral, on tremolava agònica la crepuscular salístia, veieren l'amplària del mur isolador i terrible, s'adonaren del negre enigma que traspuava per les espitllerades obertures de l'enorme cilindre que tancava l'escala. Descobririen penjats de la negrida volta els contrapesos del rellotge, feixugues pedres arrodonides i foradades, sostingudes per una corda nuada a un barrot de ferro travesser, que descendien lentament, imperceptiblement fatals i amenaçadores. Alhora notaren a Josafat un neguit estrany. Brillejaven les seves nines i en un racó semblaven congir-se per botar com una fera damunt d'elles. «Anem», digueren les dues a la vegada. Josafat encenia la llumenera amb mà tremolosa. Creia menys comprometedora la llum que la fosca. «Adeu, Josafat! Què li direm a l'oncle?» «Què li direu, què, a l'oncle?» «Ah, que no res, que no m'ha dit res, mossèn Lluís». «Està bé. Vols fer el favor d'obrir?» «El què?» «La porta, home!» El campaner s'apropa al pany, però abans de donar el tom a la clau, parà l'orella. Li semblà sentir passos i reculà amb el dit sobre els llavis. El color de les dues amigues s'emblanquí. La flama de la llumenera projectava ombres tètriques. Les formidables parets, amb els carreus terrosos, pareixien isolar-les de tota cosa vivent. La volta no es veia, i allò semblava el fons d'un pou sense sortida, lluny dels homes, apartat de tot auxili, de tota esperança. Josafat, amb el seu esverament, els causava l'efecte d'un boig ple d'avarícia per elles que volgués guardar-les allí, empresonades per una eternitat. «És vespre, Josafat, vols obrir?» El campaner no escoltava, i tot barbotejant algun prec, avançà dues passes vers Papona i la seva companya, que s'ajuntaren cercant mutual ajut. «Tornareu. No fa que tornareu?» digué com un gegant ploricó, amb la veu entelada. «Sí, tornarem. Obre, no podem quedar-nos més ací. Obre, Josafat». «Ho feu». Fineta, en passar a frec d'ell, sentia un bleix d'home enfebrat. Sobre la nuca, els cabells se li cargolaren desgarrifant-se i arran de la porta li fità per última vegada els seus ulls clars, verdosos, famolencs de noves sensacions. Josafat, alt a la llumenera, veia brandar els costats impurs de la bagassa i una ira de lleó que ensuma la femella a través d'una reixa, l'arborà. A fora les dues amigues, après de caminar una bella estona silencioses, volgueren saber, una de l'altra, la impressió rebuda en llur estranya visita. Parlaren. La troballa de Josafat fou per elles un motiu de divertiment. Al quart i mig de foscor viscut en companyia del gegant avergonyit, l'ambient tètric del lloc i la mica de pànic que allí sentiren engrescà llur ànima, acostumada a la negra monotonia del bordell. Vivien soles amb la mestressa, una senyora enorme i malhumorada, amiga de l'ordre, que no admetia més que visites de senyors respectables, de gran serietat, que entraven i sortien silenciosos, tot amagant-se, aprofitant la nit i emparant-se en la solitud i apartament del barri. Senyors que, com deia Fineta, enrabiaven per pensits i tristos. No sabien embriagar-se, ni rompre miralls, ni pagar a les dones. Ella, des que hi era, no havia rebut ni una sola plantofada. Es moria de fàstic. «I tornarem, Fineta?»
Ja ho crec. Jo hauria volgut quedar-m'hi. Quin home, Josafat! Papona la mirà, un xic estranyada. Així? Estem? Així, així. Quin home, el campaner! Quina voluptuositat més nova prometia! Seria tan terrible el seu amor! Que dolçament espantable fruir-lo allí dintre, en les nits llargues, somniant fantasmes, abraçada a l'homenàs ple de confiança, indiferent al xisclar de les òlives, a les buidors negres i als veïnatges sepulcrals. La nuca de fineta s'estremia i els ulls se li cloïen en amorós desmai. Ai, noia, que estranyes i capritxoses sou les que veniu de les ciutats grans. Hi ha homes que valen 100 vegades més. A mi em fa por. A mi també, t'ho juro. Que ferm, la té tota la fermesa. Vols dir que... Sí, dona, sí, m'hi jugo la vida. I al mig del carrer s'ennuegaren de tant de riure. Fi del capítol tercer. Capítol quart de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per a més informació o fer-se voluntari, visiteu LibriVox.org. Llegit per Albert Manyà. Josafat, de Prudenci Bertrana. Capítol quart. L'església de Santa Maria era una massa enorme, sense esveltesa, edificada a la part més alta de la ciutat. La seva construcció havia durat segles. Gòtica en el seu interior, tenia la façana barroca, la qual, amb les seves capelles buides, amb els balustres dels miradors romputs i les columnes de pedra numolítica desgastades pel temps i la intempèrie, oferia cert aspecte trist i desolat. El campanar octagonal era del mateix ordre arquitectònic que la façana. Una ampla coronisa que corria al seu entorn assenyalava el segon dels tres estatges en què fou dividit, i més amunt s'obrien 8 finestres que aixoplugaven altres tantes campanes. La cúpula en sostenia una altra de minúscula, que servia de base al panell, un àngel de bronze simbolitzant la fe, amb les ales mig esteses i la vestidura voleiant. Al costat del temple, aguantant l'empenta de la pesadíssima volta, les adjuves, amb llurs gàrgoles, embalumaven el grandiós edifici. Amb tot, els tenebrosos dominis del campaner eren més extensos del que podia deduir-se en contemplar l'exterior de l'església. Seus eren tots els espais dissimulats en la gruixària de la sòlida muralla. Seves eren les amples golfes de la nau, les de l'absis, les de la mitja volta dels claustres romànics. Seu l'interior d'una torre de la mateixa època encastada en la massissa paret de l'església gòtica. Seu el llarg trifori. Seus eren també els tres compartiments del campanar, fosques presons plenes d'estores, gresols per a les lluminàries i altres objectes inservibles. I per fi, seva era igualment l'hèlix de graons admirable que des de sota la cúpula baixava al fons d'aquell llarguíssim prisma octavat sense una obertura, sense altre aire per a respirar que el que passava per la caixa de l'escala, plena de fetor de tomba. Cal afegir a tot això, de part de fora, les coronises, per on Josafat havia après a passar sense rodaments de cap, les amples gruixàries dels estreps, les teulades immenses, la gran plataforma de sobre la façana, obstruïda per grosses pedres picades que restaven encara per col·locar, els miradors de la mateixa façana, amb els ampits escrustats, i, per últim, una petita torratxa feta de paret d'esquerda que rematava l'antic campanar romànic, dintre la qual hi havia una llosa sobre un cilindre de pedra, rústega taula d'utilitat inexplicable, mena d'espoliàrium dels esparvers, on sempre es trobaven restes sagnoses d'ocellets sacrificats. Josafat, fins a l'aparició de Papona i Fineta, fruïa lliurement dels tals dominis. Era un urc de grandesa el que sentia, urc de salvatgina que viu segura al seu catau inaccessible. Nombroses portes, poderosos forrellats i estretors laberíntiques el guardaven de part de dintre. Vertiginoses altures el feien inabordable per de fora. I els homes a baix eren minúsculs, fàcils d'exterminar, llançant solament pedruscalla
de la que les pluges desencastaven. Passava grans estones imaginant-se un atac col·lectiu i formidable de tots els ateus, lliurepensadors, republicans i heretges que ell confonia en un mateix odi. Quina heroica defensa seria la seva i com en patirien els seus enemics. Però ara, lliure tingués per pensar en les dues mosses, comptava els dies i esperava llur retorn amb impaciència. El temor que fos descoberta la seva libidinosa complaença anava debilitant-se. Tornaven els somnis voluptuosos, però sense que el senyor bisbe ni els capellans el foragitessin del campanar i de l'església. Papona era seva. Els mateixos capellans la hi portaven, mudadeta, somrient i agraïda. S'hi havia casat. La història de la pur cairola no l'encaparrava. Sabia que no tots els pagesos en fugiren quan ella, amb el gos de Tura, es revolcava sobre l'herba. Li havien dit que, cansada d'aixafar falgueres amb nois de la seva edat, s'havia llogat per minyona a l'hostal del poble. Li contaren també un embull amb un negociant de bestiar. Una escapada a vila de llarga durada. Però recordava el trontollar de la carn de Papona i per haver-la sense perill de condemnar-se no hi havia altre remei que el matrimoni. Perdona i seràs perdonat. Aquesta era la bona màxima del campaner. Quan les dues bagasses aparegueren de nou, no gosà encara mirar-les, però sentint-se amb més autoritat els pregà que en una altra ocasió tinguessin present la santedat del temple i es posessin al cap un tros de mantellina. No són pas maneres d'entrar així a la casa de Déu. I per si algú espiava, barrà com el primer dia amb pany forrellat la porta de la capella. Fou complaent. En insinuar-li elles el desig de muntar el campanar, encengué un tros d'atxa i començà a guiar-les per l'hèlix tenebrosa de la llarguíssima escala. Amb el cor encongit i les cames tremoloses, tot agafant-se en els brunyits carreus que tancaven la caixa de l'escala, anaven les dues bagasses pujant, pujant. Els graons, d'alta contrapetja, les laçaven i havien de parar-se sovint per revenir-se i esvair el mareig que els produïa aquell rodar seguit inacabable. Aleshores xisclaven. «No ens deixis, Josafat, atura't!» El femeníbul esglai divertia el campaner, que girava i reculava per contemplar-les amb un xic de desvergonyiment. Llavors, la seva cara, resplendent de llum roja, tenia una mefistofèlica bellesa que obrava sobre els sentits de Fineta com un poderós afrodisíac. A mitja escala volgué espantar-les, fingir esverament, abaixar les celles, restar quiet i parar l'orella. «Xit! Calleu!» En aquell estretor imposant, plena de l'espessa fumera de l'atxa, obstruïda per la còrpora sinistra del campaner, la paura venia per no res. Papona perdé el color i els ulls verds de Fineta, esverats i fixos, semblaven esclatar dins llurs morades conques. Escoltaren. S'oïen uns sotracs foscos, pregons. Sonaven acompassadament, amb tètrica resignació, com el cavar d'un trapenc, com el pas feixuc del temps dins les tenebres del no-res. Josafat s'entretenia allargant l'angoixa de les mosses. «No és per res, plegotes, és el rellotge!» L'expressió dels ulls de Fineta canvià de sobte. Clogué les pestanyes i, agraïda el somriure simiesc de Josafat, el contemplà amb un desmai d'amor bestial. El campaner s'animava. Una estúpida presumpció el movia a fer-les esgarrifar, apropant-se al caire de totes les coronises, pujant a tots els llocs perillosos, abocant-se a tots els precipicis. Fineta, amb les mans histèriques, el retenia i, de passada, li feia sentir el flonjo contacte del seu pit, i el campaner, amb la pell roent, la sang encesa i el cor desenfrenat, procurava allargar l'excursió i se les emmenava per tots els racons dels seus dominis. Per últim, les portà a la seva cambra. Allí, una satisfacció de gnom que ofereix segur hostatge a unes nimfes lasses de rodar per soterranis desconeguts i espaordibles, suavitzà la voluminosa faç de Josafat. La cambra del campaner, amb tot i ésser emblanquinada i tenir la llar i els seus fogons, que li donaven un aspecte inofensiu i menestral,
no per això alleugerir l'ànim de les dues bagasses. Sempre la gran gruixària de la paret oprimia i ofegava i feia pensar en llargues enyorances de captiu i en terribles turments inquisitorials. A més, aquella cel·la podia salvatgina i era fosca. Com per tot arreu, la claror entrava per una tatxa de caires vius oberta en l'espessor dels carreus. Cinc pedres rústegament polides servien d'escala per a pujar el que podríem dir-ne ampit de la finestra, ampit que admirava 15 pams de fondària, espai suficient per a servir de mirador a Josafat. Allí era el lloc on la seva musa de fauna embrionari s'inspirava tocant el flabiol a les tardes xardoroses de l'estiu. Allí era on pensaven les carns d'aquella mussota que ara, aprofitant un banc que hi havia, ansiosa d'espai, contemplava asseguda les serralades que es perdien en la boirina de l'horitzó. Josafat, dret enfront d'ella, tocant amb el cap el marc de la finestra i amb els peus entre uns testos de marduix i clavellines, poètica herència del ballet suau i complaent, no sabia allunyar l'esguard de la sina de Papona, que panteixava amplament, poderosament. Josafat remembrava les meditacions d'altres diades, i Josafat tenia un projecte que el feia aventurós. Ah, Fòscara, ha d'haver-hi un vell parlament entre tu i jo. Això pensava dir-li tot seguit, aprofitant el sedassejar impertinent de Fineta, que anava i venia mirant totes les coses, tot gronxant-se al compàs d'una cançoneta de moda. El fum havia ennegrit completament el sostre de la cambra de Josafat. A les parets llises, un xic esgrogueïdes, es veia, com únic ornament, un marc de fusta senzill i primitiu que enquadrava una litografia vella, el pare etern, amb els dos dits d'una mà en l'aire i el món a l'altre, mirant seriosament, un mirar de mèrit que seguia l'observador a tot arreu. Dins un petit recambró, un catre, amb un cobrellit virolat de flors grogues i fruites vermelles, amb el coixinet de tela ratllada sense funda, servia de jaç a Josafat. A la capçalera, un petit Crist i uns rosaris penjats al mateix clau, i sobre la lleixa cantonera, un pitxeret de vidre estava caigut vora una capsa de llumins. Papona, de sobte, sentia apropar-se Josafat, que respirava fatigosament. Endevinar que ell anava a fer-li una confessió amorosa o a dirigir-li una súplica lasciva, i volent evitar-ho, cridà la seva companya. Fineta venia d'ensumar el jaç d'aquell mascle poderós, portava els narius plens de sentors d'home. Amb cert enervament, muntà els cinc graons i s'interposà entre Papona i el campaner. Quasi empenyent-lo, s'ajupí. Prengué un petit brot de marduix que es posà entre les dents, enlairà la seva faç, plena d'una serietat ardent, sota l'esguard de Josafat i sospirà. Papona, un xic molestada per l'actitud de la seva companya, volgué anar-se'n. Ja era tard, a fora moria el sol arran les muntanyes. Per la finestra s'albirava un tros del cel roig, sanguinós, ratllat per faixes moradenques. De l'habitació del campaner se'n sortia per una mena de terradet enrajolat que, entre dues adjuves, cobria la sobrevolta de les capelles laterals. Pujant a pres per la petita escala de la torre bizantina, s'entrava al trifori i, dant un quart de volta a la nau i travessant el segon compartiment del campanar, es trobava un replanet que conduïa a la gran escala de cargol. Josafat, sempre amb el tros d'atxa als dits, pensava aprofitar-se de tan llarg trajecte per indicar a Papona la necessitat d'aquell parlament que era la seva esperança. Però Fineta, subtil com un mal esperit, sabia interposar-se i li feia flairar els seus cabells, li posava davant els ulls l'exasperant mobilitat del seu cosset, propici a vinclar-se, a estremir-se, a defallir amb la furient estreta d'uns braços apassionats. De vegades, bo i girant-se, per sobre el muscle fitava el campaner amb les seves nines de bacant. Eren fiblades horribles. Ell les sentia, com botons de foc cremant-li la còrpora,
encendre-li el cor d'un desig furiós que no admetia espera. La virilitat del campaner ja amagava. En l'estret passadís del trifori, Fineta esperà. Sobtadament, Josafat, que anava al seu darrere, i ensopegà. Fou un instant. Josafat sentí tota la feblesa impura del dors de la bagassa gravitar en l'amplària del seu pit d'atleta. Rebé un sospir en plena fas i veia els llavis lassos de la dona temptadora oferir-li una besada. Papona s'allunyava maliciosament. Es cregué perdut. Tot s'havia esvaït en el seu entorn. Una remor d'oratge bronzia les seves orelles. L'església, ell i Fineta s'enfonsaren en un remolí negre i furient. El cor patequejava per dintre, avariciós d'impuresa, i els braços demanaven juntar-se per estrènyer en mortal abraçada aquella dona, que s'englotava per endavant el plaer esdevenidor. Un xic lluny sonà una petita rialla, passà com un llampec pel magí del campaner la idea de la seva eterna perdició. Una veu, sonant dins el seu crani, li cridà: «Déu et mira!» I el record que l'ambient on anava a rendir-se la seva castedat era el mateix on s'aixecava tantes vegades l'hòstia sacrosanta, sorgí enèrgic i deslliurador. El tic nerviós es queixà amb violència la seva boca i amb una furiosa empenta llançà Fineta lluny, sobre les lloses, com un fardell pudent ple de carnassa. El tros d'atxa havia caigut, cremava espaternegant en el sol i amb la seva llum tètrica es veia Fineta vinclar-se adolorida mentre impertinent i tossuda seguia fitant Josafat la seva mirada brillant. «Oh, gràcies! T'estimo més que mai, Josafat! T'estimo!» El campaner fugí. Per no passar per sobre la bagassa, donà la volta a l'absis. La llum de l'atxa recobrada corria, creuava amb rapidesa les finestres, llançava reflexos fantàstics, tètrics besllums, com els d'una ànima encesa pel pecat que cerqués, adolorida, el consol de la divina gràcia. En el buit del passadís que donava el campanar, Papona, enorreada, esporuguida per l'impensat desenllaç d'aquella aventura, ni es m'atingué d'anar en socors de la seva companya. Es penedia d'haver posat els peus a aquells llocs esglaïdors. El campaner se li aparegué esblaimat, trèmol, amb la boca no ben aquietada, ferm en la seva dèria, volia parlar-li. «Una altra hora, Josafat, aquí no ho sents? Mai més no tornaré». I per esquivar la proximitat de l'home enfollit, començà a baixar la llarga graonada. Fineta el seguia de lluny, a les fosques, tot coixejant i rebent sotracs en els relleus de les parets, relliscant en els caires brunyits de les estretes petges. Se sentia de fallir de dolor, però esclava ja d'aquell esquerp sàtir, capaç de saciar-la de furients carícies i de seguir-la en tots els deliris de la seva voluptuositat monstruosa. «T'estimo, t'estimo més que mai», li digué en passar l'última porta ja dins la capella baptismal, amb l'insistent llambregar de les seves nines clares. Fi del capítol quart. Capítol cinquè de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per més informació o fer-se voluntària, visiteu LibriVox.org. Llegit per Ricard Soler. Josafat, de Prudenci Bertrana. Capítol cinquè. A en Josafat la solitud se li feu penosa des de l'escena del trifori. Tots dos dominis estaven contaminats. Tots els racons guardaven ressemblances de la Fineta. I en les parets hi veia estergides contorsions de magresa deliranta, i en els setials hi trobava tabiós de carns flonges i rebregades, i en el ressò de les voltes hi sentia renills de zel, i en els revolts dels corredors, pessigollejant-li els llavis, percebia un aleteig sutil, un hàlit cremant que flairava a marduix i podia a febre. En sa cambra, cadires, taula, armaris, lleixes i estampes,
tot reflexava mirades verdes i lascives. El mateix pare etern pareixia ofès, estava més seriós, i son esguard seguidor acusava en Josafat d'haver fet entrar allí les mosses. Àdhuc les cordes de les campanes li retreien coses esborronadores. La bagassa s'hi havia repenjat, refregant-s'hi, engorjant-les en la canal de son pit, entortolligant-les per ses cames, empapant-les d'una flaire excitant, forta, contorbadora, que encara les embaumava. «És una mala dona», deia, enfreturant-ses d'ella. Oh, si en lloc del trifori hagués sigut en qualsevol amagatall lluny de l'ambient sagrat de l'església... Una tristesa de cèliba l'invadí. Quatre dies passaren sense un instant de bon repòs. Imatges eròtiques el perseguien, una curiositat deshonesta el martiritzava i somnis enervadors l'emmalaltien. El quin dia, a mitja tarda, la Fineta, plaret a plaret, pujava la rampa de Santa Maria. Anava sola, vestida de negre i amb mantellina. Els anagos planxats cruixien sota el vestit de fai. Un cinturonet ample amb sivella daurada recollia els plecs de la brusa, tan diabòlicament fina que les mostigades belleses de la meretriu s'endevinaven reposant en la cotilla fluixa i eleganta elaborada de la qual àdhuc se transparentava. Així volgué oferir-se a l'home que sa refinada perversió havia escollert, i sentia un greu voluptuós al pensar que lo millor que tenia anava a ser rebregat, malmès, romput per les impacientes amenaces del campaner. Al ser a la plaça de l'església, enlairà la vista. Un esparver planava a l'entorn de la cúpula. Contemplar la massa enorme de carreus i el pensar que no tardaria en sentir dins aquelles tremendes parets l'abraçada violenta del gegant fanàtic, un sacudiment libidinós resseguir sa pell de blancura cloròtica. Panteixava d'emoció com el primer dia que rebé la primera carícia. Una ratxa d'aire primaveral es bandí un front transparent on s'hi marcava una senyal moradenca. Record d'en Josafat. Restà un instant, fruint la dolça besada d'aquell horitzó serè, contemplant-lo amb ensunyament de recança. Ni un dubte, ni una indecisió la contorbaren a l'entrar en la seva nau. En Josafat es consumia de luxúria. Era fàcil realitzar amb ell son anhel inextingible, son afany d'amor excèntric que l'entendria a ella mateixa com el conte de la dona robada per un orangutà. Sempre l'havia trasbalsada aquell maridatge horrent. Sempre havia sentit insans desitjos de viure la vida d'aquella desgraciada, reclosa en el tronc d'un arbre, alimentada per les mans del simi, sentint sobre sa nuesa el pelut contacte de l'animal ferèstec, rebent de continu abraçades immensament lascives, acompanyades dels crits estridents d'un plaer ferotge que no es cansa ni se sacia. Palpant, palpant, arribà fins a la porta del campanar. Estava barrada i trucà. Uns trucs lents, compassats, breus, que ressonaven en son cor valent i capriciós. Estava entresuada i en el passadís esbiaixat aprofitava la fresca dels carreus refregant-hi ses galtes. Hauria volgut trobar-se nua per sentir arreu aquella impressió frescal que apaivagava la roentor de sa pell. Estenia els braços per embraçar el mur, mentre es pensava que el cos del campaner tenia una amplària semblant, una fortalesa semblant. La porta seguia barrada. Ni una lleu remor indicava la proximitat de la fera. Trucà una altra volta amb més decisió i més fermesa. No volia entornar-se'n. Corria per sa nuca un pessigolleig tan suau. Era tan violent el desig que serpejava en ses entranyes. No s'impacientava. Esperes més llargues i més incòmodes havia aguantat per satisfer sos amors exòtics. Anà a seure en un banc que hi havia allí a prop, arrimat a la paret de la capella.
tenia aires de penitenta. Una silueta angulosa i feixuga vingué dreta a ella travessant la nau. Duia a la mà un penjoll de claus que tintinejaven. Passà a frec de la bagassa sense adonar-se'n i ja dins del passadís obrí la porta. La veu de la Fineta sonà al seu darrere. «Josafat, sóc jo, Josafat. Entro?» I va entrar, humilment, com una gosseta tamorenca que vol llepar amorosa les mans que l'han nafrada. El vestit i la mantellina de la bagassa influïren en l'esperit del campaner d'una manera estranya i complicada. Idees contradictòries sorgiren en son magí contorbat. Cregué en un penediment, en una disfressa del dimoni, en la pròxima satisfacció de la luxúria, en un missatge de la papona, en un enginy de sus enemics i en un camí segur per notificar a la porcairola son vell propòsit. I restà mut, i la Fineta, també muda, amb un aire entristit, anà allunyant-se del campaner fins a caure esllanguida en l'escambell des d'on li envià, per entre ses pestanyes, una salutació casta i ferventa. «Som amics, Josafat?» El campaner també havia clavat sa vista en ella. La resseguia tota amb el brillant jaspiat de sus ulls frisosos. Eren mirades inquietes, ràpides, que l'esgarrapaven, despullant-la, rompent els botons, les cintes, els gafets i llançant amb exasperació els pellingos de roba que suposaven a satisfer la lúbrica curiositat que feia dies era el càstig, el turment d'en Josafat. Les delicades madeixes que dauraven la nuca de la Fineta es retorcien electritzades. Reposar sa barba en el palmell de la mà i s'esllanguí tota, mostrant la flexibilitat de sa cintura, que semblà desconjuntar-se sota els plecs de la brusa. «Encara en tens ràbia, Josafat?» «Ràbia? Jo? Jo?» «Sí, tu. Mira, em feres mal, mira'm». I s'apartava els bandors del front amb un graciós moviment de sus dits carregats d'anells. «Jo pla he estat el que t'ha fet això». «Sí, Josafat, fores tu i fores molt crudel. Saps que la papona no vol tornar?» «Raïra, jo vull parlar-li a la papona. Cal que torni». Començava a moure-se-li la boca, iniciant el tic menaçador. «Què em vols fer d'ella?» «Això és cosa meva. Vull parlar-li, veure-la, parlar-li». «Per casar-t'hi?» «És cosa meva». «I a mi no em voldries, Josafat? Jo et tractaria tan bé». I li llançà francament una guspira de passió de les que fins aleshores havien interromput les closes pestanyes. «Escolta, apropa't. Saps què penso? Que a la papona no li agradaria viure aquí. Li fan por els sants. L'esgarrifa això», senyalava el mur. «Jo, en canvi, hi viuria molt contenta». «Josafat, apropa't, assenta't», i li feu un xic de lloc en el propi escambell. El campaner, amb la cara roja, sens esma per llançar fora la que es presentava tan senyora, tan bondadosa i tan honesta, anà a gemolir-se en el banc i allí restà meditabond. Estava atent, per això. En quan ressorgís la dona impura que descaradament el temptà en el trifori, s'allunyaria d'ella o la trauria, sens compassió, a empentes, a cops, morta o viva. La llum que davallava del finestral travessant la feixuga muralla es feia més escassa, més grisa, més misteriosa, més propícia a la temptació. La Fineta, en son raconet, sols era una ombra borrosa, una taca difuminada que s'incitava a apropar-s'hi, a estrènyer-la, a tenir-la abraçada amb l'amorosa melangia que encomana el capvespre. El campaner,
al mig de tanta complicitat, es refregava pel banc, patint i sospirant. No podia més i es redreçà. La Fineta també, i els dos s'aproparen. Ella, enfront d'ell, arquejà son cos, enlairà els braços, retorcent-los en un estirament de mandra lasciva. Em vols, Josafat? Josafat oscil·là. Per ses dents closes passava un ronc llarg, terrible. Mirant la porta entreoberta de la capella, romangué un curt moment. Après, fugí fins a trobar la paret lo més lluny possible de la bagassa. Aqueixa va empènyer la porta, ajustant-la, i amb les mans nervioses posades en el forrellat preguntà a l'acovardit campaner. «Tanco? Sí? Vols que tanqui?» La veu era suplicanta, enfervorida, d'enamorada que s'entrega. Quan hagué barrat conscienciosament, triomfanta, anà vers la caixa de l'escala i amb el peu al primer graó feu descriure a sus costats un vaivé de nimfòmana. «Vine, vine!» El furiós convit, el campaner es mogué, com si intentés abraonar-s'hi però restà amarrat al mur, forcejant per rompre uns lligams molt durs i molt arrelats que el retenien. La Fineta pujà a escala amunt i en la primera finestra de la caixa de l'escala tragué el caparronet. Els bandors s'eren esbullats. La blanca gorja apareixia descoberta. Els ulls li brillaven i, resseguint amb la llengua sus llavis sagnosos, els oferia al campaner, ardents, botits, folls, delirants. «T'espero. Vine, vine». En el replà que servia de pas al primer estatge del campanar, en Josafat va atrapar-la. Era ja de nit. A baix, sols una tènua blancor com d'un reflexe de lluna entrava per l'obertura del finestral. La gran campana d'aleshores tocà 7 batallades. Brunzia el ressort del rellotge. De cap a cap del campanar passà com un frisament i el silenci tornà a ser espaventable. Res indicava l'existència d'en Josafat i la Fineta dins de la torre sinistra que abans sorollaren amb els udols epilèptics de son ple bestial i amb el revolcar desesperat de llurs cossos que es masegaven en les lloses del replà. Encara transcorregué una bella estona. A la fi, per les finestres espitllerades, passà un lleu sospir que vibrant les tenebres com l'esbategar d'una grossa papallona. La Fineta descendia. En la fosca, blanquejà assassina descoberta. Anava arreglant-se, remeiant el desordre produït per la fúria simiesca d'en Josafat, preparant-se per sortir i tornar a son hostatge. Mentres, s'assegué en la caixa del banc d'església i s'aquietà com una hiena farta de carnassa, emparesida per la digestió lenta de son macàbric festí. Josafat aparegué. Dins la fosca encara es marcà sa negra silueta. Encengué la llumanera i mirà la seva amiga, que vestida del tot s'havia alçat i prenia la mantellina de sobre l'escambell. «Adeu, fins demà, oi, Josafat?» Ell li plantà la mirada, que de su morta que era, esdevingué brillanta, i mentre la Fineta volia fer córrer el forrellat, l'abraçà en una revifalla del desig. «Prou, Josafat! Ara no, sents?» El campaner no feu cas de les paraules de la Fineta. Fi del capítol 5è. Capítol 6è de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per més informació o fer-se voluntària, visiteu LibriVox.org. Llegit per Ricard Soler.
Josafat, de Prudenci Bertrana, capítol 6è. Les relacions d'en Josafat i la fineta duraren mitja primavera. Quan ella se li presentà de nou, ell no discutí pas amb sa consciència, més, a voltes, els remordiments li espremien l'ànima. Cada dia, allà a les 8, mentre es trascava per l'església, veia com un senyor jesuïta de llavis tremolosos i testa nevada es ficava al confessionari. A llavors, el campaner sentia ganes de rentar-se de tot pecat i lentament voltava l'absis amb intenció de prosternar-se als peus del confessor. Però mai ho feu. Demà, pensava. Sabia que, un cop confessada sa consupiscència, ja no hi hauria medi de tornar a veure la fineta. Oh, l'amor de la fineta! Amb quin ànsia el fruïa i com l'esperava cada tarda! Solia emmenar-se a la bagassa a dalt, a les golfes, sobre la gran volta, i allí, asseguts en una estora vella, entre dos pilans dels que sostenien les vigues, conversaven fins a l'arribada del crepuscle. Al principi, la fineta no volia seguir-lo. Ella desitjava foscor, brutalitat, grapades de fera, dureses de granit, flaires de cova, tot un deliri d'amor antihumà, horrent, que logrés commoure ses entranyes perverses, fartes d'amors de tota mena. Pels forats que servien de ventiladors entrava una claredat enlluernadora, i en Josafat satisfeia amb la bagassa sa curiositat. Ni una bellesa de la fineta restà per ell desconeguda. Queia en èxtasi d'imbècil. Après, assaciat, tornava a sentir remordiments. La fineta anava al campanar quan, exasperada per carícies que defallien tan bon punt començades, trobava d'enyor la fera energia d'en Josafat. I arribava allí a les 4 de la tarda, hora en què sols alguna beata romania enfront de la imatge predilecta i, per dissimular son aspecte desinvolt, es vestia de negre, embolicant-se els bandors luxuriosos amb una mantellina i, àdhuc, si tenia por de ser espiada, agenollant-se en les grades d'alguna capella, feia xiu-xiuejar sus llavis. Procurava tant com podia no comprometre en Josafat a qui, en certs dies, agitava un frisament gens tranquil·litzador. I aquella actitud de repenedida li esqueia i li agradava per la novetat que introduïa en sa vida aventurera. Dalt de la sobrevolta, tornava a ser la dona frenètica. Llançava ses robes i, en poses de vacant, feia delirar el fauna. Ella l'instruïa, iniciant-lo poc a poc en la perversió. Li ensenyava son paper d'orangutà i lograva atreure'l en el buit de la porta dins de l'escala, allí on va gosar-la per primera vegada. Ella parodiava l'esglai de la dona robada i ell el bestiar a l'amor, la insaciable cobdícia del simi. Aquestes orgies íntimes atuïen el campaner llevant-li tota energia, convertint-lo en una joguina de la fineta, que, de dia en dia, li feia aprendre un nou refinament. El convidava a una nova aberració. «Pega'm, Josafat!» I ell la pataquejava amb ses amenaces, sens mirament, contaminat d'aquella voluptuositat insana. A l'apropar-se a les nits xardoroses, a la fineta li sabia greu posar-se el vestit, que la feia suar, i abandonant aquelles fresques golfes, llançar-se al carrer per tornar a son llit de maratriu, on s'ofegava de calor sofrint les abraçades raquítiques d'algun jovenet tísic o els afalacs cerimoniosos d'algun vell idiota. «Vols que em quedi, Josafat?» li digué un cap vespre ple de calda. El campaner es posà un xic angoniós. «Tota la nit?» I el mirà d'una manera com fent-li ofrena de quelcom infinitament agradós que ell encara no havia somiat. El campaner abaixà la testa amb resignació. Anaren a sa cambra, però per no passar pel trifori i no temptar Déu, començaren un pelegrinatge fantàstic per les rampes de les teulades fins a trobar la torre de les sagnants despulles,
per la qual davallaren el terrat, enclòs entre els dos esperons, i s'endinsaren en la isolada cambra, sense orejar que podia salvatgina. La fineta, mentrestant, gaudí de tots els terrors i totes les esgarrifances, sentir el xisclar de les òlibes, pressentir l'abim que la xuclava, les aus nocturnes arran de son cap passaren lentes, movent llurs ales silencioses. Sota sus peus naixien cruiximents misteriosos, sonoritats adormides despertaren el retruny de ses petjades, fosforescències macàbriques aparegueren a baix del precipici, allí on la humitat consumia residus orgànics. I quan en Josafat, seguda que la llum no podia ser vista, encengué el cap d'atxa que mai deixava, basardes noves vingueren perseguint la fineta. I avant i arrere, i de per tots indrets, la gruixa de tenebres que la llum no podia esvair la suggestionaven, fent-li veure fantasmes, fent-li sentir gemecs, atapeint-li la gorja de xiscles histèrics que retenia per no causar enuig al campaner. La paura matisà aquella nit d'amor. El xut de les òlibes, els besllums fosforescents de les estrelles que entraven per l'enorme tatxa de la muralla dant als objectes aparences espectrals, l'enigmàtic silenci que alenava en les orelles, el veïnatge de tantes buidors tenebroses, l'isolament d'aquella habitació suspesa com un niu de miloques sobre el precipici roblert de fosca, tenien desvetllada la fineta. A la matinada, començava a ensonyar-se quan una estridència metàl·lica repercutí sobre son cap. Era el so d'una petita campana amagada en el mur que servia per cridar en Josafat en cas de necessitar-lo. Un cordill que, travessant tota l'església, penjava de part de fora del campanar, la movia. En Josafat es llevà, encengué llum i començà a vestir-se. Certa inquietud feia remoure ses nines jaspiades. «Tindré d'acompanyar Nostramo», digué, i anà per eixir de la cambra refusant la bagassa que no volia romandre sola. Aspre i sorrut, partí. A la fineta, a llavors, li mancà el contacte d'aquell pit ferm, li mancà el rítmic glatí d'aquell cor serè i sense la narcotitzadora violència de l'amor ferèstec i agressiu d'en Josafat, sentí fredors catalèptiques que l'agarrotaven. Idees macàbriques les fareïren. Ell estava dins un grandiós sepulcre assaciant la voluptat profanadora d'un monomaníac. Un càstig horrent planava sobre d'ella. Oïa el pas de 100 fantasmes que venien a satisfer ardències d'ultratomba. Les passades exaltacions d'en Josafat les creia preludi d'una mortal escomesa i espiava l'entrada amb ulls immòbils d'esglai, segura de veure retornar el campaner amb un punyal acerat dintre les mans crispades. De sobte, perdudes, dèbils, com si vinguessin de molt lluny, arribaren allí unes batallades, tristes i lentes, de sonoritat apocalíptica. Per la tatxa del mur entraven besllums d'aurora, glopades de grisor esmortuïda. La fineta s'entendrí, pensant en aquell infortunat que agonitzava en l'hora poètica que el cel s'aclareix amb esperances de consol. I el bronzo seguia llançant onades de majestat, calmosament, poderosament, ronc, implacable, com un avís de l'etern dirigit als homes recordant-los la feblesa i mesquindat de llur vida i lo inflexible de sa divinal justícia. Quan en Josafat aparegué, venia moix, pesat, amb la testa blincada cap al muscle, els braços caiguts, les celles baixes com atuït per un formidable anatema. Havia entès el llenguatge de la campana. La fineta es vestia i no la destorbà, com altres voltes, amb curiositats noves ni amb noves exigències amoroses. La bagassa no es mogué de la cambra d'en Josafat en tot el dia. N'estigué fortament consirós el campaner de tal contrarietat. Cap d'ells dos havia caigut en que seguir el camí de la nit passada, en ple dia, era perillós.
Calia travessar llargs espais descoberts, propers a cases altes on vivien clergues i gent piadosa, i una dona que passa per les teulades d'una església és cosa fortament curiosa que es conta i es comenta. Seguir el trifori, deixant de banda la profanació que suposava, era també exposar-se. L'ampit de la galeria era baix, el corredor estret, amples les finestres tribulades, la llum del dematí més potenta i el temple més concorregut. De totes maneres, fos quin fos el camí escollert per llançar fora la bagassa, sempre oferia dificultats la sortida de la capella baptismal. Escolanets curiosos, beates malicioses, sagristans xerraires i capellans severs vagaven de continu pels àmbits de la gran nau, i no era pas difícil que algun lloqués la misteriosa fugida. Per qualsevol altre que no hagués sigut tan tímid ni tan fanàtic com en Josafat, la situació no era gens inquietant. Per ell era senzillament terrible. Josafat complia sus cafés, senyalar les misses i tot el dematí entrava i sortia murmurant, fent càrrecs a la fineta per sa maleïda pensada. A voltes prenia les coses i les deixava, distret, pertorbat, com si d'un moment a l'altre esperés veure sus dominis registrats, invadits per les autoritats eclesiàstiques. A més, li semblava que les parets de Santa Maria eren de vidre, que el món enter fitava ses mirades en la fineta, que, indiferent a l'angoixa de Sunaiman, s'era aposentada en el marc de la finestra, distraient-se en la contemplació de les muntanyes amarades de sol, esbandides d'aire pur, suau, flairós, que arribava fins a ella, joguinejant amb els rinxos de sus bandors esbullats per una nit de follia. El campaner, amb veu ronca, imperiosa i brutal, li manà descendre del mirador i aleshores la fineta, avorrida, amb les robes fluixes, anà a ajaçar-se dins el requartet, en el catre esquifit, brut i pudent. Josafat la deixava fer. Ses entrades i sortides eren precedides d'infinites precaucions i no es descuidava mai de barrar la porta. En va, la fineta el cridava amb dolcesa, amb ànsia d'amor somnolent. Ell no responia. Així passà aquell dematí. A la tarda, quan ja en Josafat començava a tranquil·litzar-se i veia joiós l'hora d'allunyar la bagassa, vingueren nous motius d'alarma. Impensadament, l'organista, un capellanet petit i rabassut, bellugós i afable per encàrrec de mossèn Lluís, vingué a dur els papers de l'oncle de la Porcairola. Dos o tres companys clergues l'acompanyaven, eren bromistes, i en Josafat tingué d'aguantar llurs bromes. Era un tema vell que sempre retreia amb fortuna el casament d'en Josafat. Ara anava de bo. Els papers de la cúria eren llicències esteses. Que callat s'ho tenia! Estaven desmillorats d'enamorament i l'organista s'hi atensà i amb una serietat grotesca... «Uf, Josafat, tu puts a dona!», li digué. Dins les sotanes, els clergues es retorcien enriolats. Algun caigué convuls sobre el banc d'església i en Josafat, cregut que verament tot allò era una mofa sagnanta, s'esblanqueí llestimosament. Ho sabien tot i es complevien en martiritzar-lo. Estigué a frec de caure de genolls al mig d'aquella alegria i, confessant-se culpa, demanar-los perdó, llàstima, bondat i silenci. L'agonia del campaner fou llarga. Tingué d'acompanyar-los dalt del campanar per tots els llocs on la fineta exhibí ses belleses matxucades, vibrantes de desig, per tots els racons testimonis de son bestial concubinatge, i els visitants ho curiosejaven tot com cercant rastres de son delicte, senyals acusadors, proves de son pecat. Al creuar les golfes, un s'adonà de l'estora, del jaç lasciu, i fent petar els dits de sa mà grassoneta amb envejosa ironia, exclamà: «Tira, peixet, quines migdiades més fermes deus recargolar-hi! Ah, gran sapastre!» I encara més. La torreta del campanar romànic fou invadida pels clergues impertinents i en Josafat, mort de por, cregué sentir una cançó que muntava per l'escala, una cançó indecent de bagassa avorrida i solitària. I a l'entorn de la llosa, on els esparvers celebraven llurs festins,
l'humor dels clergues demanar vi negre per celebrar el prometatge del campaner. «Josafat, convida'ns, sigues esplèndid!» No hi hagué remei. Anar a cercar vi negre. En sa cambra, llançar una mirada tan fulguranta de despreci i odi a la fineta que ella sentí la fredor catalèptica de la nit ensenyorir-se de son cos. «Josafat, què tens?» No la deixà parlar. Amb una mà li clogué la boca i amb l'altra l'estirà pel braç violentament, irat, menaçador. Volia arrossegar-la no sé on, a un amagatall segur, a una de les moltes buidors ignorades que formaven cataus estrets, ninxos immons, difícils de trobar. «Deixa'm, Josafat, deixa'm! On vols portar-me? Xisclo, xisclaré, xisclaré!» En Josafat sortí, tremolós de ràbia, amb l'angoixa estargida en ses faccions. I la fineta medità. Un profètic esglai, un ombrívol pressentiment, la feien panteixar. No era tan tètric el so de la campana que de bon matí va entendrir-la com els pensaments que flotaven en son magí, contorbat per la inexplicable excitació del campaner. En la gorja esponjada de vici, la fineta hi sentí una escuïssor estranya. Palpà el lloc adolorit i en retirà ses mans humides d'una transpiració sagnosa. Somrigué. Va, quan estimava era més brutal encara. I estranyament excitada pel color rosa que tenyia la polpa de sus dits, formà el propòsit de no sortir d'allí, de tornar a gaudir aquella nit les furientes carícies del campaner. Tenia quelcom nou per ensenyar-li. En son cos torturat hi havia espais no flagelats que oferiria a la bèstia que ella sapigué educar en una escola d'amor salvatge, grandiosament infama. El campaner retornà. En les butxaques de ses calces amples dringava la propina dels clergues. Més asserenat, mirava amb complacència la claror que prenia livideses capvesprals. «Quan sigui fosc, te caldrà anar-te'n». «No», respongué la fineta. Tota ella s'humilià. Asseguda en la petja d'un graó, s'arrupí tristament, enxiquint-se com si volgués demostrar que no feia nosa. Aprés, amb l'esguard, demanava clemència. L'ombra s'espaseïa dins la cambra, i ells, muts, immòbils i aclaparats, dissimuladament se contemplaven. Arribada l'hora, en Josafat encengué el tros d'atxa, obrí la porta i, esperant la bagassa que el seguís, s'entretenia rompent els carmells de cera. «Au, què esperes?» La fineta tampoc va moure's. Sospirà profundament per demostrar la recança que li produïa la nit d'amor que anava a perdre. «Au», repetia el campaner, «cal anar-te'n. S'han d'acabar aquestes coses». «Per què, Josafat, què t'espanta?» «Tot. Poc més te descobreixen avui. Jo pla estaria fresc». «Bé, Josafat, despedim-nos». I se li apropà com el primer dia amb els costats botits, blincada enrere, projectant la sina, iniciant el vaivé luxuriós. Ell ajupí la testa i li flairà els bandors estrenyent-la un instant amb sus braços d'atleta. Una esgarrifança de joia serpejà per la carcanada de la mossa rissant el daurat borrissol de sa nuca. Quan el campaner deslligà sus braços, ella seguia empenyent-lo amb sa carn flonja que relliscava dins les desforjades vestidures i, aprés amb les mans, taviones, començà a acaronar-li el cabell aspre i estarrufat com les pues d'un porc espí. El matí següent, feien hòsties en Josafat i la fineta. Ella passava la farina amb un sedàs atapeït i cantava la cançó amorosa, la cançó bàquica que en Josafat no acabava d'entendre. El triomf brillejava en sus ulls escaldats de meretriu estregada. Ell maldava, deixatant la farina amb aigua, fent-ne una pasta fluida que aprés calia posar en el motllo arruent, dues plaques de ferro de mànec llarg creuades a manera d'estenalles. Estava fortament inquiet i consirós.
Fins tenia fora la bagassa no respiraria tranquil i la nit era lluny. Un segle tenia de transcórrer per arribar-hi. Les batallades de les hores que ressonantes resseguien la grandiosa església li semblaven anunciadores de sorpreses desagradables, de perilloses visites. I estava atent, amb una atenció d'empresonat que espera son butxí. I com havia caigut altra volta? Amb quanta feblesa s'havia resignat al caprici d'aquella dona? Recordava la nit roenta, la nit folla, la nit satànica i es preguntava si tindria valor per desempallegar-se mai més de la fineta. S'ho jugava tot. La glòria eterna, l'estimació dels superiors, el pa de cada dia i fins, per què no confessar-ho, l'esperança de tenir el vell parlament amb la papona. On havia arribat? Era tan gran el baf d'impuresa que tancava la seva cambra que arreu s'estenia com una fumarola de l'esperit maligne, traspuant per tot, empastifant-ho tot de fetors lascives. Ell mateix, sa còrpora mateixa, refregada hores i hores amb la carn enfebrada de la dona impura, despedia efluvis sacrílegs, i allà on passava anava deixant una estela negra i pudenta que obligava els sants a fer magarrufes, a plorar les verges entristint l'esguard de Nostre Senyor. Al matí, quan els ministres de l'altar celebraven les misses en llurs capelles, pareixien inquiets, com pressentint volves de pecat surant per l'aire, i a l'aixecar l'hòstia ho feien amb fervor de desagravi, amb mirar contrit, pidolant clemència per al causant de la tremenda infecció de l'església. Ara mateix, els dits de la fineta, que fotisquejaven amb la pasta que tenia de ser aliment de gràcia per a clergues i fidels, li semblaven profanadors i l'enutjaven. El primer cop que obria aquells molls llargs i feixucs, l'ovalada pel·lícula d'on tenien de ser tallades les hòsties s'acriballava amb un cruiximent de fulla seca, i en va posava un mirament exagerat a fer la tasca. Sempre els relleus del tel pur i diàfan, el Crist amb els serafins i els alats caparronets que els envoltaven, es feien mil peces a l'obrir les amples pales del motllo. Allò era un auguri de desgràcia, un anunci de dissort, un avís del càstig que el bon Déu, ofès, li enviaria. Enorreat, llançà les eines i caigué pesadament en l'escó de la llar. Ah, fineta, bé en trigaràs de temps a posar els peus en eixa cambra. Passaren el dia sense parlar-se. Inútils foren les temptatives de la fineta per revifar el campaner. No hi valgueren ses bromes, no hi valgueren les veres. Res pogués son pit de mustigada delicadesa, trontollant-se dins els plecs de la brusa flonja. Res. Sus costats onejadors passant i traspassant incessantment enfront dels ulls estàtics d'en Josafat. Res, els diminutius afectuosos prodigats entre roncs sospirs. Res, els dits llargs i acaronadors estarrufant l'aspre pelatge del cap del campaner acotat d'avergonyiment i ple de propòsits de formar l'esmena. Temps perdut. Fuig, li deia invariablement, sense ira, sense por, amb una indiferència d'home enfeblit per les nits de cràpula passades. El fauna vençut, amb son aire d'impotència, causà més impressió a la bagassa, la inquietà més que no pas l'home brutal, temible en sus desprecis, ferotge en ses ires, crudel en sus amors. «Li passarà», pensava ella. «És ma víctima». I en ses entranyes perverses hi nasqué una rara compassió que tornà a enardir-les, cobejant encara l'última resquícia de viril energia que pogués restar al campaner. Arribà fins al finisme més descarat i més immon. En Josafat s'allunyà, fugí de la cambra. Al caure la tarda, la papona vingué a cercar sa companya. Estava intranquil·la. Dues nits fora era massa. Atrapà el campaner quan finia la ronda acostumada en tal hora i dintre mateix de la capella baptismal li preguntà per la fineta. En Josafat no sabia res, no li explicaven res,
ni volia sentir a parlar de semblant dona. A llavors, la papona, exaltada, contrariada i furiosa, menaçà el campaner. Ho xerraria tot, fins el bisbe s'enteraria del concubinatge de l'home que tots tenien per sant i ja hi hauria qui li demanés comptes de son obrar. Ja sortiria qui, de bon grat o a la força, li fes cantar on tenia segrestada la fineta. Josafat es vegé perdut. La por va ensenyorir-se de son pit com s'havia ensenyorit el remordiment de sa consciència. Anà a cercar la fineta i, estiregassant-la, fent-li cruixir ossos i tendons, l'arrossegà fins a la porta de la capella. Allí la fineta, al trobar la papona, endevinà lo succeït. Un furor histèric contragué ses faccions i, amb veu estridenta, immensament repulsiva, llançà sobre sa companya tot el verí de sa mala llengua. Un raig de paraulotes baixes que l'altre recollia retornant-les-hi. En Josafat, escruixint-se, s'interposava i les espanyia. «Fora! Fora!» Però el xàfec de brutícia, el torrent infecte, passava per sobre d'ell i borbotejava en plena església, dins la majestuosa nau, esquitxant de llot i podridura les coses santes. Prop del cancell, la fineta s'abraonà el coll del campaner i el besà en la boca una, dues, tres vegades, fins que una empenta irresistible li feu deslligar els braços i la llançà contra la portella. Sortiren. En la plaça continuaren la disputa. La veu de la fineta fou l'última que oí el campaner. «Encara que no em vegis en dues o tres setmanes, mai més de la vida tornis a importunar-me». En Josafat restà sol. La solemnial grandesa del temple parlà a la seva ànima. «Has contaminat la casa del Senyor. Has contaminat la casa del Senyor. Per ta culpa, les bagasses hi entren per satisfer sa famolenca luxúria i, com dins el bordell, s'hi barallen, llançant a la fas placèbula de les imatges tota la porqueria que omple son cos envilit. Penedeix-te, demana perdó, Déu te mira». A la nit tingué enfront, sever, fixa, serenament escrutador, l'ull del Pare Etern que no el deixà reposar. Quan el rellotge, pausadament, tocà les 12, en Josafat començà l'examen de consciència i de bon matí, amb la testa ajupida, gairebé sanglotant, queia en braços del jesuïta de llavis tremolosos i testa nevada. Fi del capítol 6è. Capítol 7è de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per a més informació o fer-se voluntària, visiteu LibriVox.org. Llegit per Llibertat Vilella Cucurell. Josafat, de Prudenci Bertrano, capítol 7è. La fineta no era dona que renunciés de cop i volta a l'amor d'un home i menys a l'amor d'en Josafat. I tornar a pujar a la rampa de Santa Maria, tornar a caronar-la al vent de la tarda i ella tornar a mirar l'horitzó com prenent comiat d'aquella llum, d'aquella boniquesa. Contra lo acostumat en semblant hora, una campana voltejava en els finestrals de la cúpula, la mateixa que la nit besardosa li esponjà el cor amb la lenta vibració de ses batallades. Romangué admirada, atenta al retruny august de la branda morts, meditant el simbolisme d'aquell nom amb el que la ciutat esporuguida havia batejat el bronzó tètric. Pensar que era el braç formidable d'en Josafat el que el movia i s'imaginar el campaner espitregat, amb la pell suosa, reganyant son coll gruixut, dur i tendinós, i el desig de clavar les dentetes en el tou de muscles palpitants li feu apressar el pas per sobtar-lo en la tasca. Quan la fineta entrà, el campaner estava dret sobre els 4 o 5 graons que servien per prendre embranzida. La vegé i, dissimulant-ho, esperà el tomb de la campana i, engrapant amb ses manasses el llivant, es llançà amb els braços contrets i la fas congestionada. Repercutia el batall i en Josafat pujà de nou la graonada, calmosament, seriosament, seguint l'ascens de la corda i mostrant una gran indiferència per la mossa, botà altra vegada.
Ella, sense parlar-li, el deixava fer, contemplant amb adalida aquell espectacle fantàstic. I la negra silueta d'en Josafat s'agitava suspès en la llarguíssima corda, entre la grisor entristidora que tancaven les feixugueses i aplanadores muralles, mentre a dalt, en la fumada volta, grinyolaven les corrioles. La fineta, revivant-se un desig, atiant-se passió, seguia quieta en espera de l'esclat de benvinguda que li faria el campaner. Finit el ressò de l'última batallada i penjant el llivant en el clau de ganxo, en Josafat mirà un segon només la bagassa. Aprés, es girà d'espatlles. Sa fesomia es cobrí d'austeritat. Dues arrugues solcaren ses galtes. Sus llavis murmularen quelcom parescut a una oració i tota sa llarga còrpora prengué una rigidesa bíblica. En la boca entreoberta de la fineta s'hi gebrà una salutació amorosa. Un pressentiment es queixà ses entranyes abans joioses i roblertes de promeses. Amb tot, avançà lenta i flexible fins a arribar a prop del campaner, que les guardà amb recel. «Aparta't, bagassa», foren ses paraules. «Aparta't, vés-te'n, res tens que cercar-hi en aquest lloc». I apretà sos punys de gegant, ferms, durs com els carreus de son campanar. «Què és això, Josafat? Així es m'esperes après de tants dies d'ausència? Així és em reps quan jo et cerco ardorosa, folla per tu, anhelant-te de ton amor com el primer dia? Adéu, Josafat, me n'entorno, sents? Però no renuncio a les teves carícies. Tornaré i tindràs de sofrir-me. Tu, plàtan, guardaràs bé de posar els peus aquí. Per què, Josafat? Què em faries? No cal pas explicar-t'ho. Me'n trauries? Te'n trauria. I com, Josafat? I la fineta se li apropà altra volta. A pesar seu, el campanar la resseguí tot amb una ullada trista, com el jorn que li feu cometre el primer pecat. Venia avillada com una núvia. El negre fai li dava esveltesa, sota les faldilles. Les anques inquietes frisaven amb nova voluptuositat. Dins la brusa, el pit s'aixecava impacient, contorbat, amb un bleixar amplíssim com el d'un domador enfront d'una fera temible i esquerpa. En Josafat es recordava de totes les impensades exuberàncies d'aquell cos de dona. Sabia els ressorts que l'enfollien. Coneixia ses extremituds, ses agonies, ses resurreccions lentes, absorbents, tiràniques i tot això el desarmava. El mantenia passiu, abatut, sense bilió d'allargar la mà i refusar la dona impura. Vés-te'n, fuig. No, Josafat, ja no. Per què? Es refregava amb ell. El campaner sentia en son cols el tendríssim contacte del si de la fineta. Notava l'ondulació rítmica de son respir, el colpejar feble de son cor minúscul, el ronc afalagador que passava entre les dents closes per gelosa pruïja i l'enfebrada alè que muntava fins a la cara d'ell, enervant-lo. Josafat, tens que estimar-me, sents? Per què estàs ofès? Què t'he fet? Qui t'ha parlat mal de mi? Vols que em quedi amb tu? Aquí? Per sempre? Vull que marxis lluny, que no t'acostis. Ve-t'ho aquí. Josafat, aparta't. No puc. Et desitjo amb tota l'ànima. Mai més, encara que et morissis. Josafat, vés-te'n, dic. La fineta allargà ses mans i, moixicosa, dolça, accentuant més son ronc apassionat, intentà repenjar-se amb el campaner i passar-li ses dits pel crani punxegut per estarrufar-li el cabell. En Josafat llençà un crit enfollit, negre, fatídic. Llamp t'esquerdi! I son colze s'enfonsà amb violència la massa flonja del si de la bagassa. Aprés, amb la mateixa facilitat que engrapava els llivans de les campanes, engrapà els bracets de la fineta per llançar-la al carrer. Però, al tocar-la, al sentir la pell lliscar dins del setí, s'esborronà i desfeu aquell contacte que li revifava massa records. Tingué por d'aquella suavitat tan admirada i tan voluptuosament fruïda. Un cop lliure, ella s'encongí i amb l'intencionat espurneig de ses nines verdes mossegava una artèria que clatia en l'ampla gorja del campaner. Trosseja'm, però no lograràs allunyar-me de tu. No me n'aniré. Aquí em tindràs sempre desitjant-te, comprometent-te, fins que m'estimis com abans. Això digué la mossa, i el notar un moviment agressiu d'en Josafat afegir. Arrossega, mau, prova-ho. Xisclaré, tothom me sentirà. Si ve gent, m'arraparé a tu i provaré de petonejar-te perquè ho vegin. Anar a seure's en l'escambell d'en Josafat. Mira, ja estic aposentada. Nit i dia esperaré que torni ton amor.
En la brega, s'eren afluixades ses robes i esbullats ses cabells. Son esguard maligne passava a través de les rosses madeixes despreses dels bandors, amb un brill hipnòtic, provocador, insofrible, mentre de sa boca irònica naixien paraules que es queixaven la pell com fiblades de tralla. Covard, hipòcrita, qui t'ha aconsellat? Qui t'ho ha manat que em traguessis? I mutejar els protectors d'en Josafat d'una manera horripilant. Dejuna tu, que ells ja s'afarten. En sabia moltes històries, dels ensotanats. Vàries vegades s'havia deixat esclafar per ells. Pesen, pesen, són del teu tremp, Josafat, però fas bé de no fiar-te'n. A tu te'n traurien del campanar, però a mi em ficarien de bona gana en el seu llit. Creu-los, Josafat, creu-los. Sigues bon home, dejuna, que ells ja s'afarten. I esclatant una rialla aspra, discordant, endimoniada, i llançar més verí, més odi, desfogant son despit en paraules cíniques i gestes indecents. El campaner mirava l'entorn cercant una eina forta i dura que anés bé per esclafar d'un sol cop aquell cap d'escurçó que l'enertava, llançant-li per les dilatades pupil·les tota la força nerviosa de son cos d'histèrica, vibrant d'ira, ple d'escarrifoses estridències. La fineta degué comprendre les intencions del campaner perquè es redreçà d'un bot epilèptic. Jo sóc vinguda amb les entranyes enceses per tu. Mata'm, però morta i freda, encara seguiré desitjant-te. En Josafat, amb tota sa grandària i amb tot son coratge, s'estamordí. Tan espantable i resolta estava la fineta. La bagassa no sortiria. Era inútil. Li agafà un pànic indescriptible. Corria locat per les estretors d'aquella cambra. Impensadament, la fineta s'englotà. Demanava una almoina d'amor. S'arrossegava humil i afligida, aprofitant la llum grisa complacent i temptadora del dia agònic. Cridava el campaner amb mots dels que ella inventava en els grans èxtasis eròtics, en els grans esvaïments del plaer, i cercant-lo, el perseguia com una ombra luxuriosa, com un fantasma infernalment apassionat. I com el jorn de sa primera victòria, a prop del cilindre de la tenebrosa escala, al mig d'un dels estiraments que precedien sempre tots sos esclats d'amor més terribles. «Vine, vine!», cridà amb veu de gorja ronca i enfarfegada. «Tanca i vine!». No podia acabar pas així el nostre gran amor. Tu ja ho veus, tanca i vine. En Josafat, corrents, anà a la porta. Però, en lloc de tancar-la, sortia fora i pegà una ullada de cap a cap del temple. Allà baix, junt als pilans de l'absis, es movia una silueta alta i severa. Avançava amb majestuosa pausa i tenia la venerable esveltesa del bondadós padre. El campaner reculà, esverat, amb pas oscil·lant, la cara tràgica i suada. Fermà la porta. La bagassa en son lloc l'esperava. Son dors despullat resplendia. Una blancor de bromera enrondava sa cintura i, fins als peus, encara el negre fai la tapava. Per fi, s'aïnà, i triomfanta, feu esmunyir ses robes. La grapa horripilant d'en Josafat esclavà la nuesa de la dona temerària. Amb sa força colossal, la rebotí contra els primers graons de l'hèlix fatídica. El crani de la fineta colpejant la pedra dura i una violenta extremitud la deixant rampada. En Josafat, amatent, va pilonar la roba tèbia, flairosa, sobre la vergonyidora carn de la fineta. Passà el forrellat i, deixant-la enclosa en la foscor de la caixa, s'allunyà ràpidament d'aquell lloc sinistre. Fi del capítol 7. Capítol 8è de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per a més informació o fer-se voluntari, visiteu LibriVox.org. Llegit per Pep Vila Medinyà. Josafat, de Prudenci Bertrana, capítol 8è. I no vingué l'ombra, alta i severa. Vetllaré per vos. El pecat que contamina vostra ànima és d'aquells que solen perdurar en els hòmens. Vostre ser està saturat de concupiscència i fàcilment tornaríeu a caure. Així li parlà el confessor en l'hora solemnial de l'absolució, i això recordava en Josafat, i això determinà aquella violència. Anava revenint-se. Què havia passat? Què havia fet? Què succeiria? Sos ulls espiats registraven els racons més foscos de la gran nau. L'instint li aconsellava errar tota l'església. Silenciosament, precavut i desconfiat,
Feu sa ronda, esbrinant capella per capella fins a tenir el convenciment que el temple estava desert. Après, el sorollar amb l'espatec de les reixes, amb els grinyols dels panys i forrellats, i quan fou a la porta forana, tragué el cap per la portella del cancell. En la deserta placeta, les lloses de les tombes reflexaven la llum crepuscular grisa i esblaimada. L'herba que dibuixava les juntures era tendra, humida, hermosa, i les fatxades de les cases properes semblaven fesomies condormides. Una pobra vella eixia tremolosa d'una gran portalada i s'allunyava ranquejant, fent petar contra l'empedrat la ferrada virolla de son gaiato. En Josafat barrà també la portella i anà a veure lo que havia succeït en la caixa de l'escala. Pel camí, recordà que havia obrat els ulls a la bagassa girant desesperadament dintre la fosca de ses conques, com despedint-se de la vida. Una corrent freda serpejà per ses cames dèbils i trèmoles, son cor semblà enfeblir-se i morir amb ràpids i menuts esbatecs, i el pressentiment de que sa tranquil·litat estava perduda per sempre li atenallà l'esperit. Era fosc i encengué la llumenera. Obrí la fineta, en actitud deshonesta fitava en ell un mirant terbolit de pasma i terror. De sos llavis morats sortia aquell com repugnant que brillava l'inquiet parpelleig de la petita flama. Tenia el cap apretat per la contrapetxa del tercer graó, la barba enfonsada en el pit, i els bandors esbullats se li enganxaven pel front lluent. Una lluïssor llefiscosa que feia ressaltar més l'espaventable palidesa. En Josafat, en aitals moments, enyorà totes les passades benaurances de sa vida, tingué present un per tots els favors rebuts, tots els somriures bondadosos, totes les escanades amigables. Volgué tocar la fineta i sa nuesa la covardí, encara li despertava luxurioses idees. Deu ser freda, pensava, freda com el gebre. He vingut amb les entralles enceses per tu, morta, i tot seguiré desitjant-se. I era cert, allí en son ventre, una imperceptible onada pareixia iniciar el moviment luxuriós. Dalt de l'escala colpejava el rellotge, en Josafat reculà i començà a comptar aquells sotracs del temps. Una, dues, tres, set hores. Tenia tota la nit per meditar. Una serenitat pasmosa, gorí, son esperit, emperò ses carns tremolaven encara. Feu l'últim toc de la tarda. Era fàcil. Només calia aventar una estrebada al lliventó que movia el batall de la Maria, reposar mig minut i tornar-hi. Ell mateix s'estranyà de lo bé que complia sa tasca, tan a frec d'un cadàvere. La llumenera, deixada al sol, projectava l'ombra d'en Josafat dalt de la volta, i aquella silueta colossal en son cap enorme, ses cames infinites i sos braços enlairats, movent-se calmosos, semblava gratar serenament els carreus dejuntats per obrir-hi una fossa. I l'ombra li suggerí una idea. Un home com ell no devia espaordir-se per amagar el cos d'una mala dona. Allí on hi havia tants espais, tantes buidors, tantes tenebres, tants llocs ignorats de la gent. Oh, no perdria ni un dels bons amics, ni una boca deixaria de somriure-li, ni una mà de trucar-li l'espatlla. Pensà en un sac que hi havia en sa cambra i volgué pujar-hi per cercar el sac, però el tenir que destrompassar la fineta li repugnava. Feu una llarga marrada per la sagristia on desembocava l'escala de la torre romànica. Tingué que desfermar dues o tres portes i posar gran mirament en no fer soroll. En sa cambra, vegé el catre esbullat i pensà que aquella nit no podria reposar-hi, que una feina llarga i penosa l'esperava. Retornà allà, on era la fineta, amb el sac al braç, i, al posar-li les mans a sobre, no la trobà pas freda. Llavors li agafà un esverament d'idiota.
corregué per tota l'església afollat i sospirós, après s'arraulí al capdavall de l'absis, lo més lluny possible d'aquell dimoni que ressuscitava. D'un moment a l'altre, li semblava que tota la nau ombrívola i silenciosa tenia que ser pertorbada per l'aparició de la bagassa. Per primera volta, en sa vida, mirà amb recel al fons de les capelles, allí on els deslums de les llànties acaronaven incerts retaules i sepulcres, i altrament cregué obrar-la eixint de la capella baptismal, caminant tota nua, blanca com la cera, pausada com la fatalitat, els ulls girats, els cabells flamejants, els braços oberts cercant-lo. Vine, vine, en Josafat canvià de lloc, prosternat enfront del sagrari, s'arrapant neguitosament a la reixa vora la llàntia. La flama diminuta i oscil·lant escampava sa llum bondadosa per la testa del campaner acotada i meditabunda. Els fantasmes, els misteris, les paures de la nit semblaven finir, esvair-se en el cercle de llum esgrogueïda. Allí, una santa pau, una majestuosa serenitat, una grandiosa calma aconhortaven el campaner. Que res temia en Josafat, baix l'emparo del Santíssim. En la bonança d'aquell redós, sentir passar les hores, córrer la nit i nàixer una vaga esperança de que l'humeditat entre ell i la fineta era un pesat ensomni. Quan l'hermosa llum del dia aclarís els vitratges, quan el sol anés clapejant de vius colors pilans i capitells, sepulcres i retaules, quan l'hora lluernés en els altars i somriguessin les irrisacions en la faç dels sants, estaria lliure per sempre de la bagassa. Ella hauria desaparegut, escarmentada, i la veia dreta, amb sos dits plens d'anells, els anells que ell tant admirava, arreglant-se els rínxols esbullats, les arrugues del vestit, mentre en sos pauets llançava despreciativa el sac que tenia per servir-li de mortalla. El sac! El sac! Per què amb tanta llestesa anar a cercar-lo? La meditació sobre aquest per què fou llarga i penosa. Entretant, la grossa campana del rellotge media conscienciudament el temps, ses onades ressonantes sus movien les tenebres i feien parpellejar la llumeneta del Santíssim. I fou allà, a les 12, que un xiscle llestimós vingut del campanar es queixà el pregon silenci de l'església. La nau majestuosa repetí l'esfeïdora estridència, allargant-la, rebotint-la d'ací d'allà, fins a deixatar-la en la sobirana calma de la mitjanit. El xiscle era tan penetrant, tan agut, tan ferm, que en Josafat el cregué resseguint els àmbits del món, desvetllant la ciutat esglaiada, revelant als homes l'existència de la bagassa, agonitzant-te, nua, impúdica i blasfema dins la torre sinistra. Vindrien jutges i botxins, la gent s'escruixiria, els blons clergues tindrien remordiments d'haver-li confiat les campanes, les imatges, les coses santes, l'església, bruta de sang profanadora, tindria que ser purificada per hostatjar altra volta Déu sacramentat, i quan ell expiés son crim sobre el deshonrós cadafalc, els pares li aproparien llurs infants per heure'n esmena. La paura corria per entre la pell i l'os de son crani, deprimit, rissant-li les arrels de l'aspra cavallera. No podia deixar que es repetís el crit eixordador i, amatent i esgarrifat, s'endinsà en l'esbiaixada porta. Trobar la fineta revolcant-se pels graons, rebotia son cos per les pedres, grans gemecs s'escapaven de sa boca, bleixava fort i seguit, mentre obria i tancava els braços, com estrenyent una imant invisible. El campaner, pensant en atuir la bagassa i cercant el medi, enlairà son esguard ple d'ànsia, penjades de sa volta, les pedres arrodonides a la meitat de sa ruta seguien baixant lentes, fatals, inconscients i dòcils vers la terra. Tenien la duresa i crueltat que a ella li mancava per finir l'agonia exasperant i llur pesantor, tremenda, sabria ofegar els cruiximents satànics, les discordàncies de perdició que exhalava el cos morent de la fineta. Arrossegant-la, la col·locà sota la vertical dels contrapesos.
començar una espera llarga, angoniosa, en la qual comptava els sotracs del pèndol, el colpejar de son cor, aquell que va fatídic de trepença, aquell retruny i sòcron que sonava en la tenebrosa escala, i la gorja de la fineta s'inflava tapeïda de nous xiscles, de nous gemecs estridents, de nous crits de suprema angoixa, i el campaner, en un esclat d'impaciència, feu ell el que havia encomanat a les lleis de la matèria, a la inèrcia de les coses, d'un braçat recollir la mort amb ses robes i rebregant-ho tot, apilant-ho tot, o enquivi dins la caixa del banc d'església. El cap se li esveïa, els genolls se li flectaven i amb grans esforços pujà a sa cambra. Allí engolí un bon tros de pa, begué d'un sol trago una citra de vi negre i, ajaçant-se en son catre, clogué les parpelles en un desmai de tot son ésser. Fi del capítol 8è. Capítol 9è de Josafat. Aquesta gravació és de LibriVox i, com a tal, és de domini públic. Per més informació o fer-se voluntari, visiteu LibriVox.org. Llegit per Josep Joanuix Vilavella. Josafat, de Prudenci Bertrana. Capítol 9è. Després del toc d'oració, Josafat obria el temple. L'empenta del cancell sorollà tota la nau i una glopada d'alba entrà subtil i flairosa. Més tard, els vidres dels finestrals i rosons s'aclarien, i les llànties, amb extremituds agòniques, reduint el cercle de llur llum, s'esmorteiren. Escolanets plens d'irreverent joia trascaven per les capelles. A la sagristia, els clergues, amb plàcida serietat, es revestien. Jovenetes de galtes rosades, que la negra mantellina pessigollejava, prenien aigua beneita, i tot escampant-se per l'església, cercaven llur confés. Vellets de fronts espaiosos i mans tremoloses oïen missa amb gran devoció. Ací i allà repicaven campanetes i precs fervents, amb sòpid murmuri, brollaven arreu. Josafat veia en els rostres, en les actituds, en els esguards, en les genuflexions, en el petjar silenciós i reverent, en les mans commoses dels fidels que s'assignaven, una pau santa i una tranquil·litat de consciència que envejava, com un do impossible d'aconseguir. S'adonà també que a fora els pardals xerrotejaven en els modelats dels finestrals, que el sol escalfava, rioler, els vidres de colors, que l'oreig matinal, bo i filtrant-se per les escletxes de les portes, duia perfums i enjugassades remors, i el seu esperit, malmès per l'horror del crim, amidà per primera volta com són de bones i agradoses aquelles coses. A ell sols li restava vetllar. Vetllar sempre perquè ningú no descobrís aquell cadàver que, planant sobre la seva vida, com un parrac endolat, l'ombrejava tota. Ferm i en guarda a l'entrada del campanar, esbrinant la proximitat dels escolanets portadors de comandes, no s'allunyava mai del banc d'església. L'orella atenta, la boca grunyidora, la vista fulgurant. De vegades creia percebre un panteix pregon dins el banc, obria amb gran precaució la caixa i, a la llum freda i morta que travessava el mur, el virava amb bolcallades de penombra, clapes informes de nuesa esgrugaïda entre rebrecs de fai bruts i polsosos. Una alenada pudent de suor i malaltia muntava del fons de l'improvisat taüt i el mateix recargolament de cabells de la nit resseguia el crani de Josafat. Finides les religioses cerimònies del matí, deserta l'església i ell lliure d'obligacions, sentí necessitat d'alleugerir la seva ànima, d'allunyar-se de la morta i pujar a les golfes de la nau. Allí mirà al lluny, vers les blavoses muntanyes, vers el seu poblet i prats formosos, on la pastora s'enjugassava tot temptant la seva honesta adolescència i on ell fugia del pecat, enfortit per les contínues prèdiques del sant rector. Volgué haver-ne consol d'aquelles llunyanies, d'aquell passat, d'aquells records agradosos.
però el cos, èrtic i pudent de fineta, s'interposava. I era més gran, més dominador que el sol, que l'espai atzurat, que l'univers, resplendent de llum joiosa. I al sobtar, a la impensada, una greu angoixa, una inquietud tremabunda. Havia fet mal fet de desemparar la morta. Calia vigilar ferm, no tenir ni un descuit, ni una imprevisió. Cap porta no era prou segura, cap lloc prou amagat. Sempre hi havia un rastre per descobrir els crims. Mai no mancava una escletxa per albirar les malifetes. Descendir, barroer, neguitós, afollat, de pressa. A baix, potser a l'entorn del banc, trobaria la justícia. I trobar el silenci. El maligne silenci de sempre, el que feia mesos xiulava les seves orelles, el que de tant de temps era el seu negre conseller, el que havia revifat les seves passions, encès el seu cor de fluixesa i d'ira. Respirar fressosament. Ara calia no rendir-se fins que les humanes despulles es cobrissin de verms, es tornessin pols, ben empudegant, resquícia, inapreciable. El dia, com pesant cadena, s'arrossegava lent i pèrfid. Josafat, en la seva espera macàbrica, esperonava el seu magí amb una tossuderia cruel, insana. Les idees trotaven per un cercle reduït, desenfrenades i confuses, tot inventant plans deslliuradors, mitjans per despendre's de l'embalum fastigós que començava a podrir-se a la caixa del banc i que creixia amenaçador, es feia enorme, i agavellava l'espai, l'aire, la llum dels seus dominis. I pensava, Josafat, en un ganivet de tall subtil capaç de trossejar la carn de fineta en llenques primes que el vent pogués endur-se. Pensava en una flama devoradora que consumís sense fumera ni fetor, en un líquid corrosiu, un vidriol, una aigua fort que digerís fins als ossos, en un oratge de monstruosa força que fes voleiar les coses més pesants, en una torrentera tèrbola i profunda que llunyés dissimulada sense fressa ni recança, i en una munió de bèsties carnisseres que vinguessin a emplenar llurs ventres famolencs i descomunals. Cap a la tarda li vingué un desfici martiritzador, una desconfiança suprema. Es malfià de la proximitat de l'església. Pensar en l'impensat. Obrir de nou la tapa del banc i, sense llei de repugnància, ensecar el rígid cadàver. Abans de lligar el trist embalatge, serenament, escorcollar el fons de la caixa per no deixar-hi cap rastre femení. Trobar una pinteta, dues agulles de ganxo despreses de la cabellera de la morta, que, desplegada completament, s'enredaven les suades manasses del campaner i es resistia a ésser ficada dins la saca. Llesta la funerària tasca, restà un moment indecis, determinant on portaria aquell fardell amoïnador. El portà al primer estatge del campanar i el deixà sobre un pilot de runa cobert amb una estora vella. Justament quan hagués retornat, trucaren a la porta. Darrere a la capella baptismal sonava una veu que l'anomenava. El campaner, empedreïda la ganyota tràgica a la seva boca innoble, mostrà les seves genives grogues d'espant, on s'encastaven unes dents blanques, fortes i estretes, entre les quals passava un bleix sorollós, esgarrifador, com un grinyol de llima que mossega ferro. Es resistia a obrir, i els cops seguien més violents, i la veu cridava més clara i més potent. Llavors entengué. Ja fosc, sortia acompanyant el viàtic, amoïnat per tant sovint com calia complir aquesta obligació. De tornada, sentí per sobre l'església, emmantellada per un cel negre i rúfol, un refrec estrany, com el batre d'unes ales monstruoses. La petita flama de la llanterna se li apagà, i el campaner, esporuguit, després de maldar una vella estona per fer girar la clau, restà amb el puny tremolor sobre la freda tela que folrava la clavetejada i revinguda porta forana, sense gosar-la empènyer. «I ara, Josafat, què esperes?» digué una veu pausada i serena. Havia oblidat el sacerdot, l'escolanet i els acompanyants que les ratxes de la xardorosa ponentada rebregaven.
Entraren al temple i un cop el panys amagà darrere els qui sortien, el campaner tot sol romangué estamordit prop del cancell. El ponent brualava com una fera irada i venjadora. Tota l'església, ressentint-se de l'empenta enorme, llançava melangioses queixes, llestimosos sospirs que passaven de llarg a llarg de les tenebres creixent i apaivagant-se. Era un seguit de notes planyívoles, un concert anguniós i fúnebre que suggestionava Josafat i l'immobilitzava. A la fi, resignat per endavant a la seva llarga i penosa vetlla, anà a reolir-se vora la llàntia del Santíssim. Com la nit passada, els ulls del campaner, inexpressius, lluents de bogeria, esbrinaren els indrets de la capella baptismal. Després, tombant la testa tòpita, conduïa aquella mirada trista i angoniosa pels àmbits de la nau, en espera d'alguna cosa imposant que, sens dubte, anava a sorgir-hi. A cada segon, remors desconegudes, fresses noves, agitaven els batecs del seu cor anihilat. Ja era el cruiximent de la fusta dels altars, ja el soroll d'una pedreta arrossegada per les golfes que la força del vent estimbava pels forats dels ganfarons, ja un trontoll dels vidres o bé el miolar tristíssim i llunyà d'un gat perdut en les laberíntiques buidors, en els innombrables espais enclosos dins les gruixàries dels murs ciclòpics. I tot allò, l'eco de la nau ho engrandia, i fins l'orgue semblava respondre al nocturn esglaiador. Dels llargs canons naixien sonoritats estranyes, lleus, imperceptibles, que escampaven arreu una harmonia misteriosa, incerta, de febrós deliri, d'ensomni tràgic. La testa de Josafat seguia rodant en pausa moviment de màquina. Estava convençut que l'espectre de la bagassa vindria i el convidaria a palpar el seu ventre, l'ona fogosa que s'ho movia les mortes entranyes, lascives encara. En apropar-se a l'alba, en pensar que l'església seria oberta, envaïda per la gent, l'escometé aquell mateix desfici iniciat a última hora de la tarda. En la immensa pertorbació del seu magí, sola, única, violenta i dominadora, restà una idea. Amagar, més bé, el cadàver de Fineta. Pujar, doncs, al compartiment del campanar. Els carreus de la reclosa cambra reflectien la llum roja i fantàstica del tros d'atxa. Un gat negre, que, ajaçat sobre l'estora, dormia, fugia amb les nines plenes de fosforescències verdoses. Josafat prengué el seu bagatge i des de llavors començà un tragí horrible que durà 2 dies. Aposentà el sac a tots els amagatalls, l'encabia a totes les estores, el deixà a totes les tenebres. Una nit entera estigué arrossegant-lo pel llarg trifori, perdut de l'esma, volent amagar-lo en el nínxol immun, el mateix on ja en vida intentà sepultar Fineta. A la fi ensopegà amb la porta de la torre romànica i, davallant pels graons de la petita escala, sotreguejà el cadàver, estovant-lo, fent-li llançar bravades pestilents. Quan tingué tapada aquella mena de tomba oberta en el gruix de l'atjuba, semblà asserenar-se un xic i, capolat de l'esforç, es condormí una mitja hora, durant la qual va somniar. Fineta, estanellada al seu costat, immensament freda, li esgarrapava el pit amb les seves ungles verinoses, li hi obria un esboranc i passava les mans, li espremia el cor i, amorrada la nafra, xuclava la sang fins a escolar-lo. I el campaner sentia una suor gebrada que el cobria i dintre el pit un suprem defalliment, una angoixa de mort. Després, tots dos es revisculaven i la bagassa, inflada com una bomba de gas, volava lluny, molt lluny, i des d'allà d'allà li signava Déu, cloent i descloent els seus dits enjoiats. I ell, alegre, lliure de noses, corria a cercar el seu flabiol per tocar la bona tonada de ritme plàcid i pastoril cadència. Josafat, durant el dia, a les hores que tenia obligació, es comportava com si tal cosa. Només s'haurien pogut notar alguns matisos de desconfiança en el jaspi dels seus ulls i lleus extremituds en la seva còrpora que traduïen esgarrifances de l'ànima. A les estones de lleure de la tarda, que l'església s'aquietava, reapareixia el seu desfici. Una força estranya l'impulsava a vagar amb el fardell macàbric.
Últimament, rendit i demacrat per vetlles i dejunis, amb un esforç titànic, muntà a les golfes de la Gran Volta i a la runa que emplenava els espais de les arcades començà a cavar una fossa. A Ponentada continuava llepant amb la seva llengua folla la grandiosa església. Regolfades vertiginoses aixecaven pols i bilorda que encegaven el campaner. Els esperons dels contraforts, tallant la massa fluida, la desviaven, la dividien, bo i arrencant-li xiulets i udols de monstre prehistòric. El refrec metàl·lic de l'ample fulla del càvec amb la runa de la volta restava ofegat pel traüt aixordador de l'ardida lluita. I el campaner enfondia el clot amb tota la pressa que li permetien els seus músculs lassats i fluixos. Josafat treballava sense llum, refiant-se només de l'entrenyinada salístia que passava per les obertures dels ventiladors. Tenia el sac a prop. Havia volgut cremar el cos pudent de la bagassa i ara, pel forat socarrimat, sortia un membre que de tant d'arrossegar-se pel sol s'havia nafrat i sagnava. El campaner, ficat com un talp dins la fossa, per no fer soroll, amb les mans esgratinyava la runa. Oïa perfectament com un immens sanglot de la naturalesa i el caure seguit d'una pluja espessa. Suspengué la tasca i escoltà complegut una fressa de brollador que començava a sentir-se. El rajar de les canals, el glu-glu de les gàrgoles i el murmuri de riuada que pujava de la ciutat l'alegraren. Sortí de les golfes i per la teulada de l'absis, sempre amb el sac a coll, començà a passejar-se sense vera intenció de res. Sols una vaga idea que l'aigua ho purifica tot, que el sac es rentava, que potser la ferum empudegant se n'aniria, que els ruixats refrescarien el seu front cremós i emboirat, li dava conhort. Josafat rigué al mig de la nit plorosa. Pel pendent de les teulades molles feia de mal caminar. Els peus li relliscaven i el sac, que, xupat, pesava més, l'empenyia avall, com si en el cadàver es despertés una voluntat misteriosa. El campaner seguia aquell impuls fins al caire del precipici. Sota seu s'endinsava en la foscor l'esperó de l'adjuva. Encara era albiradora la taca negra de la molsa i líquens arrelats en el junt de la cornisa, on finia la corba i començava la plomada, altíssima i perfecta. Josafat i el seu bagatge reposaven en el gruix de l'ample mur i anaven amarant-se. Nuvolades espesses corrien sobre d'ells, les quals enfosquien la poca transparència de les teles. Els xàfecs refermaren i, a baix, a l'abís enigmàtic, l'aigua carrerada entre l'església i una paret de l'antic cementiri dels canonges bramulava. Josafat parà esment en l'absolut secret que prometia aquella torrentera. Cregué la nit eterna, la força de l'aiguat enorme, el carreró del fons inaccessible. I en una sobtada contracció dels seus braços dèbils, quasi impotents, estimbà el pilot de carn fastiosa. El sac, esllenguit per tanta brega, fluixos els lligams i retingut per un espasme dels dits de Josafat, va buidar-se. Les robes de la bagassa voleiaren com ocells de nit, bategant contra els carreus, i el cos fou engolit pel negre espai. Un sotrac mat, de cosa tova, que no rebot ni vibra, marcà el terme d'aquella furient davallada. Amagat entre escardots i ortigues, deforme, contort, infecte, restà el cadàver de Fineta. I l'aigua que agitava la gàrgola quimèrica caigué com baptisme purificador sobre la seva nuesa. L'endemà a primera hora, el vicari de torn veié un escolanet que esperava la porta principal de Santa Maria. El noi corregué a l'encontre del sacerdot. El campaner no havia començat a assenyalar la missa, explicà el vailet, i per més que ell estirava el cordill i el cridava, no obria ni donava cap mostra de vida. Dues o tres devotes matineres s'havien apropat. Elles tampoc no oïren tocar l'oració i podien ben jurar que aquell matí ni una campana d'aquella església no s'havia mogut. Era més estrany encara. Vingueren més gent, més escolans i més clergues, i, avisat el rector,
feu la seva arribada al mig d'una gran curiositat i un gros silenci. Ell estirà el cordill amb les seves mans blanques i apergaminades. Res. I tornar. Res, tampoc. Repetir l'estrabada. I sempre res. Avisades les autoritats, un manyà va espanyar la gran porta. Com ressonaven en el misteri interior de l'església les martellades del manyà. Que difícil, llarga i penosa fou la tasca. I quina mena de paura sobtà la gent quan la porta cedí i la imposant nau aparegué deserta i fosca. Amatents, l'escamot de curiosos empenyeren el rector i el jutge, però en el mateix llindar tots restaren fixos, sense bleixar, empedreïts per la sorpresa, sobtats per l'impensat. Un flabiol sonava dins la penombra santa. Un seguit de notes clares sortien del trifori i amb infantívola inquietud, bo i travessant les amplàries solemnials, rebotien pel frontis, aletejaven pels rosons com ocellets frisosos de llibertat. Després, la incorrecta melodia semblava resignar-se, esdevenia alegrement enyorívola, saltironava per les cornises, resseguia les motllures, joguinejava pels capitells, s'entortolligaven els pilars, giravoltava per l'absis, s'abatia fins al sol i muntava fins a les claus de les arxivoltes, sempre incerta, inconscient, indefinida, subtil, com una idea que es perd, com un pensament que fuig, com un seny que divaga. Fi de Josefat, de Prudenci Bertrana.